Bona tarda a tothom des d'aquí, des de Reus en Joc. Estem en directe des del Narcís Sala. Són 3 quarts i un minut de 6 de la tarda. Jornada 32, Sergi, com estàs? Perquè avui és un partit increïble. Doncs bona tarda, Nil. Bona tarda a tots els espectadors de Reus en Joc. Som aquí des del Narcís Sala, com bé has dit. Tinc unes ganes increïbles de que comenci el partit. A falta d'un quart d'horeta perquè comenci, l'ambient és espectacular aquí al Narcís Sala. Ja pràcticament amb la... que no hi cap ni una agulla, ple fins a la bandera. Els representants del Reus que ja pràcticament han entrat tots, sembla que ja no entrarà cap més. El formatget del gol sud que està habilitat doncs, per l'afició roig i negre ja pràcticament plena, tots fent, animant, fent soroll, i què dir de la grada del Sant Andreu, doncs, en la seva línia espectacular com cada partit. L'ambient és innegociable, avui els dos equips s'hi juguen molt. Recordem, el Sant Andreu, si aconsegueix els 3 punts en aquesta jornada, és automàticament campió de grup i per conseqüent puja a la primera federació i és nou equip de la primera federació versus e-learning. I el Reus doncs, que intentarà aconseguir els 3 punts per mantindre's en aquestes posicions de privilegi. Actualment a la 5a posició del grup tercer de la segona federació. Un cop ha suposat aquests 3 punts, doncs quedaria una mica més assolida aquesta posició perquè el Reus se li allarga una mica aquesta lliga, no? Que és el que tots desitgem. Efectivament, tenim un dels principals. Avui ja hi ha equips de la part alta que han jugat. El Poblera ha guanyat a casa del Terrassa amb un polèmic gol a la contra. Una victòria del Poblera que deixa una mica mort al Terrassa ja per aquesta lluita del play-off, i també l'Alcoià, que ha empatat Andratx, un punt que no ha sigut suficients pels balears per mantenir la categoria i que depèn de com li pot girar en contra a l'Alcoià si avui el Reus fa la feina. Un Sant Andreu que, molt bé deia Sergi, avui s'ho juga tot. Ja s'ho va jugar tot la setmana passada a València i no va aconseguir la victòria. Esperem que avui tampoc sigui així, però sembla que l'ascens del Sant Andreu està cada dia més a prop, però ja va esgotar un dels matchballs la setmana passada. Sergi, esperem que avui també els esgoti i no siguin campions avui, perquè voldria dir que nosaltres ens emportem els 3 punts o ni que sigui un. Molt bona afició al Sant Andreu, molt agermanats tots, però avui intentem que no donar aquesta alegria que també va germar, però intentem almenys allargar-li una setmaneta més a aquesta alegria. Perdoneu, però és que ara mateix els decibels són espectaculars, els que has posat, però és impossible sentir-me pràcticament, o sigui, la gent completament boja, Avui... Si et sembla, anem a repassar, tu has dit els resultats de la jornada. Sí, hi ha diversos partits que s'han jugat aquest matí. Important, l'Andratx que ha jugat contra l'Alcoià, un partit que ha acabat amb el resultat de 0-0. Això ens va bé, perquè deixa l'Alcoià també a prop del Reus. Atenció, perquè un altre descens confirmat. L'Atlètic Lleida, tot i guanyar 2-0 contra la Societat Deportiva Ibiza, perd la categoria i és equip de tercera federació de moment. Fins que compri una plaça. El Porreres, que ha perdut a casa contra l'Atlètic Balears, un Atlètic Balears que s'apropa fins a 3 punts, com tu has dit. Això fa que si el Sant Andreu avui no guanyi, doncs encara és lluita, a falta de 2 jornades. El Terrassa, que ha perdut 2-3 contra el Pollença, i el Corrent, que ha perdut 1-2 contra el Barbastre. Un Barbastre que és més a prop de salvar aquesta categoria, optar aquesta posició de play-off. Queden per jugar Golot, Barça B, el Sant Andreu Reus, el narrarem aquí, o l'Espanyol B, el Girona B, que començarà mig hora també. Prova més el micro. Vale. Doncs bé, ara deies una cosa molt important, Sergi, és aquest Olot Barça B, un Olot que ens podria fer un favor si avui no deix guanyar el Barça, un Barça que té, després d'aquest Olot, té un calendari molt favorable, un Barça que sembla que no dona per perdut el play-off ni molt menys, un Barça avui no fem la feina i ells guanyen, ens passaríem per damunt. Tot i així, estem a 10 minuts de començar el partit. Anem amb l'11, el Reus, que sortirà amb, atenció, sorpresa, Dani Parra a la porteria, lateral dret, Alberto Benito, a la defensa amb Pol Fernández, Xavi Molina i Andy Alarcón, a la lateral esquerra, atenció, una altra sorpresa, Céspedes, Sergi Casals, tot i tornar de la sanció per targeta vermella vista de Torrent, que veurà
estarà a la banqueta avui, sortirà Céspedes de titular. Al mig, Requesens de pivot, sortiran davant Sandro Toscano i Xavi Jaime, i a dalt, com a homes lliure, Ostrell i Ricardo Bat. A la banqueta, Pacheco, Sardà, Lluís Esteve, Aitor Serrano, Kenneth Soler, Òscar, Raúl Melo, Sergi Casals i Pol Fernández Serra. Cau de la convocatòria Frank Carbià per lesió i Marc Grau també per lesió. Apercebuts només Josep Ramon Sardà. I amb el Sant Andreu, que sortirà amb Iñaki a la porteria. Andreu, Blanco, Lucas Viña i Pau d'Arbre. Albertito, Marcos Méndez, Jordi Méndez, Javi Gómez, Alexis i Max Marcet. A la banqueta, Raúl com a porter suplent i Barri, Torices, Tanyer, Bonachera, Sergi Garcia, Walid, Serrano i Pablo. Doncs bé, aquest és l'alineació tant del Reus com del Sant Andreu per enfrontar-se en aquest duel. Nosaltres passem a un minut de publicitat i ens veiem ja en el partit. Ascensors Omega, des de Reus i des de 1988. Manteniment i modernització d'ascensors. Atenció personalitzada, qualitat, proximitat i 30 professionals al vostre servei. Més informació a ascensoresomega.com o al 977 31 14 94. Sense assessors, comptem amb una gran fiscal, comptable, laboral, jurídic i mercantil. Sense assessors, prop de 843 977 312 843. Bé, doncs, estem a escassos minuts de que comenci això. L'internet avui serà una cosa complicada, senyors i senyors. De fet, ara mateix no l'estem tenint. No hi ha dades. Ara estan tornant. No, ha fet una petita pujada. Molt inestable. No, sí. No es pot transmetre, sí, és horrible. Bé, doncs, queden aproximadament 5 minuts perquè comenci el partit. L'speaker està acabant de presentar la gent, veiem tota la comitiva de premsa al camp estesa per fer fotografies, i això que està a punt de començar, Sergi. Doncs sí, com bé sabeu, avui també és un partit molt especial perquè durant aquesta setmana s'ha sapigut que l'entrenador del Sant Andreu, el senyor Nacho González, també exentrenador del Club de Futbol Reus Esportiu, va patir un infart i vol saber doncs, que ja és estable, primer de tot, sí. Està estable ja des de fa uns dies a l'hospital, ja es troba bé. Ens alegra també saber-ne aquesta notícia, però malauradament, doncs, com bé podeu comprendre, avui no hi serà dirigint el Sant Andreu des de la seva banqueta habitual. Bueno, l'ambient, quina llàstima que no ho pugueu veure. Immillorable. Però l'ambient, mare de Déu, és una cosa que jo no havia vist en ma vida, en ma vida. La grada del Sant Andreu se n'ha d'aprendre, senyors. És una cosa per aprendre de cara a la temporada que ve, perquè al Reus no tenim la mateixa massa social, però anem camí. I ho hem demostrat també amb aquest desplaçament massiu, que també fa goig, la grada del Reus, amb diverses banderes, ondejant, gent cridant, doncs també fa molt de goig, però n'hem d'aprendre. I atenció, perquè surten els protagonistes ja al terreny de joc amb una samarreta que interpreto que porta... Atenció, doncs, el Reus. He fet el marcador blanc i blau. Senyors, el Reus surt roig i negre de dalt. I és curiós perquè jo no ho sabia, al Narcís-Sala, doncs, els protagonistes surten des d'una banda diferent. Cada equip surt des d'una banda diferent. Ha sortit el Sant Andreu amb l'àrbit principal i un dels assistents des d'un costat, i des de l'altre el Reus amb l'altre assistent. I són a l'himne del Sant Andreu i les bufandes en l'aire, els del Reus també amb les bufandes també
que es llegeix Força Reus, Club de Futbol Reus Deportiu, diverses bufandes també, i ara també aplaudint. No, l'ambient és brutal, és brutal. És la final, És que és una Diries final, que s'enfronten primer contra segon, pràcticament. Per ells és una final i per nosaltres també. Sí que és cert que l'objectiu de la categoria estava aconseguit, sí que és cert que la permanència és una obvietat a Can Reus. Es pot mirar amunt i és el Reus, el que ha de fer el Reus en aquestes 3 últimes jornades. I és el que entenc que intentarà el conjunt de Marc Carrasco, que s'apropa a l'afició roig i negra per fer la foto de turno. I m'atreviria a dir que avui, com marqui qualsevol dels dos equips, alguna valla caurà. Sí, avui és... Mare de Déu. Mare de Déu, Sergi, mare de Déu. Increïble, És increïble. Qui m'hauria dit que quan estàvem a segona catalana, quan no teníem projecte, quan no teníem equip a la ciutat, al cap de 5 anys s'acabaria convertint en això. Estaríem al Narcís Sala contra un Sant Andreu platòric competint per les places de promoció d'ascens a la primera federació. És increïble, la història del Reus és magnífica, ja ho va dir Marc Carrasco en una entrevista que va fer a l'Esportiu, i la història del Reus és una història única, m'atreviria a dir. Avui, sorprenent també, no sé si ho has comentat abans, a les eliminacions segur, avui surt Dani Parra a la porteria, no sé si es veu assenyalat Pacheco o no, jo crec que surt assenyalat Pacheco. Home, al final ve de 2 errades. Sempre que hi ha un canvi a la porteria, el porter surt assenyalat, el que es canvia. Sí, això si no hi ha una lesió, avui és molt cert que Pacheco, després del gol que rep a casa de l'Eivissa i el segon gol que rep a Torrent, minuts d'aplaudiment cap a Nacho González, però com dèiem, Sergi, al final Pacheco ve de 2 partits on ha aconseguit gols que s'haguessin pogut evitar perfectament, i això ha castigat el que avui Pacheco no estigui a l'11 i potser seguirà Dani Parra fins a final temporada, ja ho veurem. Minuts d'aplaudiment, que bonic. Minuts d'aplaudiment per Nacho González. Tothom d'en peus, a l'uníson, increïble. Increïble les alegries que també provoca aquest home amb 2 aficions. I no va començar bé Nacho González amb la UESA, no va començar gens bé. De fet, es sentien crítiques. I normal, perquè jo me'n recordo el partit de la UESA a casa. No era gaire atractiu. No, el futbol de la UESA no va ser I atenció, perquè l'àrbitre es mira el rellotge, verifica les posicions d'ambdós porters, i xiula a l'inici del partit. Comença el partit al Narcís Sala, 32a jornada del grup 3 de la segona federació, Reus Sant Andreu, i juga la pilota al Reus. Atenció, perquè era un desplaçament llarg de Sandro Toscano, que no ha trobat referència. Atenció, perquè la té Ostrell, posició de 3 quarts, juga per Alberto Benito que progressa amb la pilota, arriba a línia de fons, finalment no. Atenció, perquè pot treure una centrada, finalment la rebutja un defensa del Sant Andreu, la lluita Marcos Méndez, l'aconsegueix baixar, i és el Sant Andreu el qui busca progressar, i fort, Andy, molt bé, Andy. Finalment comet falta. No, la pilota... no, a mi no m'ha semblat, Sí que ho és. Sí que ho és. És que és complicat també sentir el xiulet de l'àrbitre. Doncs sí que la pilota del final, Sergi, sí que la pilota del final. Sí. La pilota aquella estava en dominis de Dani Parra, amb tota seguretat, però al final és falta a favor de la Unió Esportiva Sant Andreu. Clara. La posarà en joc el Sant Andreu, la mou endarrere cap a la seva, sembla una línia de 3, això Sergi no ho acabo d'endevinar, o potser una línia de 4 amb el lateral avançat. El cas és que la mou la UESA, atenció, la passada ha sigut errònia, la pilota ha rebotat el cos d'Ostrell, que torna a anar la pilota directament en mans del número 20 de la UESA, Javi Gómez. La mou cap al seu lateral esquerre, la Unió Esportiva Sant Andreu, l'endarrereix cap al seu central esquerre, sense el desplaçament llarg de la UESA, talla Pol Fernández amb el cap, la pilota és per Xavi Jaime se l'emboscava en Sandro Toscano, no ha aconseguit fer la sotana, la pilota al final a treure Céspedes volada cap a dalt, Ostrell que tampoc la va buscar, i la pilota és directament per Blanco, que la mou directament cap a Iñaki, l'exporter del Lleida Esportiu. La mou la UESA ara en defensa, l'atenció, la intenta moure endavant, pressiona Sandro Toscano a 3 quarts de camp, avança la Unió Esportiva Sant Andreu, l'ha robat ara molt bé Andy Alarcón davant de Marcos Méndez. Andy Alarcón envia directament la pilota fora de banda. Sembla que el Reus començarà el partit una mica a veure-les venir,
Sembla també aquest bloc baix, aquests 3 al mig del camp amb Requesens de pivot, amb els 3 centrals. Només hi ha un central a la banqueta, dels 5 que té el Reus ara mateix. Ja dona pista una mica del que vol intentar lluitar Marc Carrasco potser en aquesta primera part. Doncs sí, pràcticament veiem la composició dels dos equips una mica esperant els dos a veure-les vindre, a veure també quina intenció té el rival, i ara veiem a la UESA que intenta fer una combinació pel mig del camp. Atenció, perquè és perillós. Se'n va Alexis, atenció Alexis que condueix la pilota, l'obre per Méndez, la posa Méndez, que no troba el rematador, i finalment és Andy Alarcón qui la rebutja. I aquí veiem el perill que té la UESA. És un equip molt vertical, és un equip que un cop agafa velocitat és imparable, i a dalt té una referència, Nil, permet-me dir, la millor de la categoria. Marcos Méndez és després de que marxés Dani Humet de la Lliga, per mi és el millor punta de la categoria, i així ho està demostrant, tot i que no és dels màxims golejadors. El màxim golejador em sembla que és Jaume Tobar, el davanter de l'Atlètic Balears, que avui ha guanyat a Porreres 0-1, i com deia, s'aprova més aquest Sant Andreu, que per ara no va fer la feina a València i que la vol fer avui. La mou Albertito ara mateix. Fa una cosa molt interessant, Marcos Méndez, que mira, ara ho intentava, que era intentar fer aquests desmarts de ruptura, i també, com veus, és una boia impressionant, té un cos privilegiat. Molt bé, ara Ostrell recuperant la pilota, la mou Requesens, envia cap a Ostrell, al cercle central, Ostrell, molt sotana, i molt bé l'endarrereix Ostrell amb molt de criteri, cap a Xavi Molina cap a Andy Alarcón, Xavi Molina us posa una mica de pausa, floten els centrals del Reus, no hi ha pressió al Sant Andreus, Xavi Molina cap a Sandro Toscano, la torna cap a Xavi Molina, el floten, no hi ha moviment del Reus, tampoc hi ha moviment del Sant Andreu, el Sant Andreu que sembla que espera que hi hagi moviment del Reus, el Sant Andreu que ara mateix està tancant amb un 5-2-1-2, Sergi. Xavi Molina, desplaçament llarg, atenció de Xavi Molina que busca Alberto Benito a la banda dreta, no se la pot emportar al lateral dret d'Altafulla, la treu amb el cap a Albertito, em sembla que ha sigut, serà fora de banda. I al final el Sant Andreu és també coneixedor del perill que té el Reus i la qualitat que té el Reus a Parrins, i també s'intenta protegir amb aquesta espècie de rombo en defensa al mig del camp. El que estava dient abans de Marcos Méndez, que també fa una espècie de joc subterrani, també no és el més golejador, però també fa aquest joc subterrani que se'l diu, joc que no es veu, fa de boia, és un armari, tires una rentadora i la baixa, també, i a part, pressiona com un animal. Sí, posarà en joc la pilota de fora de banda Alberto Benito, a prop seu Sergi Requesens i Ricardo Vaz. L'envia aquest cap a Ricardo Vaz, Alberto Benito busca una pilota alta, és un autèntic globus perquè l'agafi Iñaki sense cap tipus de problema. Posarà en joc la pilota Iñaki des de porteria, desplaçament llarg que busca Albertito, Sandro Toscano l'envia a terra i serà falta a favor del Sant Andreu. Sí, falta un pèl, sembla que Sandro Toscano s'ha abalançat damunt, s'ha endut a Albertito i la mou la UES en defensa, Sergi. Sí, ja és Jordi Méndez qui la juga pel dorsal número 20, Xavi Gómez que la torna per Jordi Méndez i que la juga per Blanco. Ara el Sant Andreu tocant el seu propi camp. El Reus que fa una espècie de pressió tímida, però quan hi va, El Reus també molt motivat, això és interessant, ha de jugar llarg el Sant Andreu. I atenció, perquè se l'emporta Marcos Méndez, pot ser perillosa. Marcos Méndez, a prop del córner, la juga enrere. Atenció, fora. Era el dorsal 8, Albertito, el capital, que intentava aquest xut de primeres des de la frontal de l'àrea. Xut que, per sort, pel Reus s'han anat desviat per sobre del travesser de Dani Parra. Sí. Dani Parra té opció avui per lluir-se, Sí. Ha de fer un bon partit de Dani Parra avui. Jo crec que Dani Parra també. Abans de la lesió, recordem el partit contra el València Mestalla allà a l'Antonio Puigades. Dani Parra, un porter que sincerament no sé per què no se li han donat més minuts un cop s'ha recuperat de la lesió. Va començar Pacheco, va començar bé, no encaixava, també s'ha de dir que tenia una molt bona defensa, i al final Marc Carrasco va voler premiar això. Desplaçament llarg de Dani Parra, ha pentinat Ostell amb el cap, directament fora de banda, que posarà en joc la Unió Esportiva Sant Andreu. Ara és Iñaki, qui a la seva pròpia àrea han jugat enrere el Sant Andreu i la pilotada cap amunt, buscant el dorsal número 21, Alexis. Rebutja la pilota Pol Fernández, la lluita amb el cap Miquel Ostell, atenció que s'ha pogut endur una topada amb el cap, i és Marcos Méndez que, atenció, mare de Déu com la baixa aquest jugador, Serà un autèntic problema avui a la defensa, potser per això els tres centrals, Sergi. Marcos Méndez
està a línia de 3/4, la pot penjar a l'interior de l'àrea, finalment la juga i és Xavi Jaime qui talla la passada, la juga per Ostrell i Ostrell que rep la falta del dorsal número 7, Pau d'Arbre, que costa bé dels dorsals també, és una grada molt vertical. Els que quedin a la banda esquerra, Sergi, no els veurem. No, Ja et faig spoiler de que no sabràs a qui encara Alberto Benito. Serà Xavi Molina, Nil. Xavi Molina, que la mourà des dels 3/4 de camp del Reus a 10 metres de l'àrea del Reus aproximadament. Fa una amago Xavi Molina, desplaçament llarg de Xavi Molina que busca directament a Céspedes. Céspedes la pot baixar amb el cap, la vol al mig cap a Ricardo. Va, atenció, Requesens. Va, àrbit. Sí. Va, àrbit. Va. Ha pitat l'àrbit falta de Ricardo Baz, que sembla que li ha fet el llit al número 7, Pau d'Arbre. Ricardo Baz s'enfada amb l'àrbit, Xavi Jaime li diu no t'escalfis, que no ens convé quedar-nos amb un menys aviat. No, sí, perquè sobre era una jugada que podia portar perill pel Reus. Jo entenc l'enfado de Ricardo Baz. A mi no m'acaba de semblar falta, Sergi. Sí que és cert que en una pugna aèria, tot i que no toquis la pilota, si el jugador rival et toca i et desestabilitza, doncs és falta, les coses com són. Ricardo jo l'entenc, però... La mou la Huesa ara mateix, Albert Tito a la banda dreta, l'endarrereix cap al 20, Javi Gómez la busca al mig. Atenció, pot transicionar molt bé la Huesa, atenció, Albert Tito a la banda dreta, Albert Tito avança metres davant seu, Xavi Molina cap a Alexis fa un retall, l'envia al mig, molt bé la combinació d'Alexis, ara ha caigut sol, Pol Fernández que acaba de treure molt bé la bola, Pol Fernández ha de sortir d'aquí d'aquesta pilota, Pol crec que hagués pogut tenir molt més d'aquí, Més val o trepitges i la jugues enrere o pots donar pilotada de dalt, però ara regalar un sac de banda aquí al propi camp del Reus, doncs el propi camp és una mica arriscat. Tot i així és Jordi Méndez qui té la pilota i la juga enrere cap a Blanco. La Huesa que toca amb els seus centrals i a la que veu un desmarc o algú que ve a rebre la pilota intenta jugar ara per dins com dèieu amb Albertito, finalment és Lluís Requesens i atenció perquè és Xavi Jaime qui la pot allunyar, la pot lluitar Miquel Ostrell. Finalment és Blanco qui la toca de cap al seu porter i serà Iñaki qui torna a començar. Ara el domini per la Huesa, com és comprensible, està jugant al seu camp, aquí es fan forts i es fan amb el domini de la pilota molt fàcilment. Estem veient, però, Sergi, que tot i ser d'inici una 5-3-2... I atenció perquè hi ha una pèrdua de la Huesa al seu propi camp. És Sandro Toscano qui pot jugar la pilota. Finalment la defensa de la Huesa que l'allunya i sacarà de banda de Marcel Céspedes. Si t'hi fixes, Sergi, tot i ser un 5-3-2, està fent els carrilers estan pràcticament enganxats a la línia de banda, molt pujats. Xavi Jaime fa de fals extrem i són 3 darrere, o sigui, avui el Reus pot enganyar molt amb aquest 5-3-2. Atenció, la mou entre línies, Miquel Ostrell se'n va d'un, la perd Miquel Ostrell i la té ara mateix Alexis davant de seu Xavi Jaime. Molt bé, molt bona posició. Xavi Jaime i Céspedes, al final se l'acaba emportant el Reus, però amb falta de la Huesa. Molt bé, pèrdua del Reus i ja automàticament el jugador de la Huesa que tenia la pilota en el seu propi camp ja tenia 3 jugadors del Reus damunt. Això és el que es busca i això és el que es demana, per exemple, en partits contra l'Andratx i contra el Torrent. Ara ha sigut molt intel·ligent el Reus. Ara ha sigut molt intel·ligent, i vaig entre 3, intento forçar la falta i pilota per nostra. Pilota que penjarà o Céspedes o Xavi Jaime i sembla que sí, buscarà penjar-la, no hi ha ningú que pugui fer i pot ser perillós, la doblada a la banda esquerra i pot ser perillós, sí. Tenim a bons rematadors, Andy Alarcón, tenim a Xavi Molina, tenim a Miquel Ostrell, bueno, Miquel Ostrell ara s'allunya d'aquesta zona de remat, però Pol Fernández també. Atenció perquè la penja Céspedes, queda curta. Atenció, Ostrell que es pot quedar amb el rebuig. Ara s'ha dormit, però finalment és Toscano que la juga enrere cap a Xavi Jaime i tornarà a començar el Reus. Xavi Jaime, l'endarrereix cap a Dani Parra. Llàstima aquesta oportunitat perquè ara Céspedes la podia posar directament a l'interior de l'àrea. Molt curta la centrada. I sobretot amb un porter com és Iñaki, que és un gat, però justament l'alçada no és la seva qualitat més alta, més bona. La mou el Reus ara, Sandro Toscano, la banda esquerra cap a Ricardo Baz, l'ha doblat Céspedes. Atenció, Ricardo Baz, que se'n va cap a dins. Ricardo Baz busca el retall. Atenció, molt bé, buscava el canvi de banda cap a Alberto Benito, l'ha tallat molt bé la Huesa, però el que el torna a tallar Requesens. Alberto Benito la buscava jugar per dalt, pilota franc cap a la Huesa, pressionat per Miquel Ostrell, pilota llarga cap a Marcos Méndez, la talla bé Requesens. Atenció, perquè la recupera molt bé el Reus en atac, l'endarrereix cap a Xavi Molina, la pilota és massa alta, al final ha d'anar directament als peus de Dani Parra, Sergi. I ara una cosa que m'agradaria destacar és que m'estic fixant que el Reus es fa gran contra equips grans. En canvi, després, contra equips de la part baixa, que no et dic que no competeixin. Però, ostres, el Reus sembla que es faci petit i que no sàpiga jugar. Atenció, la passada és boníssima. Céspedes intària, l'estan agafant, Céspedes, la perd netament. Atenció, l'ha pogut recuperar Céspedes, la mou Albertito
a 3 quarts de camp i pot sortir molt bé la Huesa, però la talla molt bé Pol Fernández, que buscava el desplaçament llarg, la pilota directament a les mans d'Iñaki. Molt bé, que t'ha passat en profunditat. Céspedes, que hagués pogut intentar forçar el penal, l'he vist o ara Céspedes? Sí, ara si s'hagués posat una mica el cos per davant de la pilota, hagués pogut intentar forçar el penal o inclús encarar directament davant d'Iñaki. Provar el xut. Si xutes al porter al final passen coses, Sergi, i també passen coses a Grupo Oliva Motor, que si busques cotxe, Grupo Oliva Motor té més de 15 marques disponibles per a tu. Un Grupo Oliva Motor partner oficial del resto del Club Rèdies i ara això hauria de ser groga per Alexis per allunyar de la pilota. Bueno, ara les revolucions són prou altes dels dos equips. Entenc que els dos equips s'hi juguen moltíssim i els jugadors doncs, van a 1000 per hora i qualsevol decisió de l'àrbit satisfarà uns i emprenyarà els altres. Al final, Sergi, veig la Huesa relativament nerviosa en quant al joc, en quant a... Atenció perquè la recuperació és boníssima. La té Ostrell, però ara xuta Ostrell, fora! Bueno, primer xut del Reus, sí, ja està bé. Primer xut del Reus, fora, molt desviat, però la Huesa la veig, el que dèiem, Sergi, veig que aquests primers 12 minuts de la Huesa estan nerviosos ells, realment, tot i que tenen tota la grada de cara i només es sent la grada d'animació de la Huesa, segurament per aquí el micro també es deu acoplar. La Huesa està realment nerviosa, ha perdut ja un parell o tres de pilotes que no s'haurien de perdre i això li pot acabar passant factura, Sergi. No, i també perquè, ostres, avui també s'hi juguen molt, ells són molt bons. M'atreviria a dir que més que nosaltres. I en qualsevol cas, ostres, en un partit en què pots ascendre, et tremolen les cames. Si no ho saps portar, et pot passar més, pots passar més penes que glòries, com qui diu. Havia fet un desplaçament llarg Pol Fernández per rebutjar una pilota, la pilota està directament als peus d'Iñaki. L'Iñaki, l'exporter de Lleida, que ha caigut de peu en aquesta Unió Esportiva Sant Andreu, titular pràcticament tota la temporada. Per mi un dels millors porters de la categoria l'any passat. Atenció, havia fet un desplaçament llarg Iñaki, al final l'ha acabat endarrerint el propi Albertito a fora de banda, la posarà en joc, sembla, Céspedes. Céspedes ex-Europa, per cert, visca les curiositats. Doncs sí. Serà Céspedes qui la posa en joc. Al final és Jordi Méndez qui allunya del terreny de joc, la tornarà a posar Céspedes. Ara veiem que el Reus s'ha expulsat una mica aquesta pressió d'aquest domini del Sant Andreu i també està imposant una mica el seu joc, que també va bé. Marcar territori i que la Huesa tampoc se'ns puja al damunt. Atenció perquè és Céspedes que se'n pot anar i l'àrbit no sé què ha apitat com una espècie d'agafada, sembla que fa pel gest. Miquel Ostrell ha sigut. Sí. I la posarà en joc el Sant Andreu, Nil. Sí, la mou ara mateix a la banda dreta a Jordi Méndez, l'endarrereix cap a Javi Gómez cap a Iñaki. Iñaki la té dins l'àrea, pressionat per Xavi Jaime. Atenció, el desplaçament llarg d'Iñaki, busca Marcos Méndez, lluita amb Xavi Molina. I atenció perquè se l'endú Marcos Méndez, ha fet falta Xavi Molina i l'àrbit l'assenyala. I els jugadors del Sant Andreu que s'havien a sobre reclamant alguna cosa més. Com posa el cos, Mira, a Xavi Molina amb la veterania que té. Pocs duels perd Xavi Molina. No, i a part, m'he fixat en Marcos Méndez, on ja la pilota encara no havia arribat a la seva posició, però ja quan la pilota sobrevolava el cel de Narcís Sala, ja s'incorporava una mica, ja s'intentava col·locar d'alguna manera, perquè Xavi Molina, al final, l'única manera que tingués de parar-lo és fent-li falta. Al final és ofici això també, Sergi, és saber guanyar també aquests petits partits. Crec que avui tindrem un duel bonic. Ara aquí reclama una falta a Pol Fernández sobre el 23 de la Huesa i ara hi ha hagut falta de la Unió Esportiva Sant Andreu sobre, crec que ha sigut Miquel Ostrell, Sergi. El que dèiem, tindrem aquests minipartits entre Marcos Méndez i Xavi Molina, perquè no també entre Max Marcet i Pol Fernández. El que dèiem sempre, aquests minipartits dins del propi partit són sempre duels curiós. Hi ha hagut un desplaçament cap a Xavi Jaime, no gaire bo. Atenció, Xavi Jaime s'emplona amb un barretet i la falta ara del 15 de la Huesa, Jordi Méndez. Molt atent Xavi Jaime. Atenció, la posa en joc Toscano i l'àrbit li diu, tira endarrere, que ha sacat 10 metres endavant del que t'hagués tocut sacar. I serà Xavi Jaime qui posarà en joc la pilota, que ja la posen en joc cap a Pol Fernández. I ara juga el Reus. Toca Sander Toscano cap a Pol Fernández. Pol Fernández per Xavi Molina que aixeca el cap i la juga molt bé ara sol Ricardo Vaz al mig del camp. Ricardo Vaz que encara portaria, atenció, l'obre per Céspedes que la pot posar i finalment és Iñaki qui atrapa aquesta pilota. Havia tocat prèviament en un defensa del Sant Andreu que havia interferit en aquesta centrada. Bueno, molt important important que el Reus també sigui vertical i intenti mirar cap amunt.
Atenció ara perquè el desplaçament d'Iñaki ha anat directament al cogote de, crec que ha sigut Miquel Ostrell, Sí. i l'àrbit ha d'entrar perquè Miquel Ostrell ha caigut a terra. Perquè Sí, una cosa... pilotada a la nuca d'Iñaki no ha de ser cosa bona. No. El que dèiem, molt intel·ligent i molt important, aquest home lliure al mig, Ricardo Baz, amb espai, perquè la UES al final estem veient que deixa espais, també al final és un equip que busca dalt, busca arriscar i busca fer el gol, perquè és el que necessita, i això fa que tinguis espais lliures al mig. I aquest espai els pots aprofitar Ricardo Baz, que ha fet un desplaçament molt intel·ligent i molt bo cap a la banda esquerra, cap a Céspedes, i Céspedes ha centrat prou bé, però ha tocat a un defensor de la UES, també molt atent aquí Iñaki, perquè si no era corna pel Reus, evitant aquest corna l'exporter del Lleida. Una cosa, jo només diré una cosa és anar cap a la pilota amb el front i intentar rematar-la tu, i l'altra és que t'agafi per darrere i et doni tot el clatell, eh? I les pilotes són dures, eh? I ara toca el Reus, en defensa. És Xavi Molina. Xavi Molina que intenta fer el desplaçament per Miquel Ostrell. Miquel Ostrell que lluita, atenció perquè se la pot endur. Finalment és el defensa de Sant Andreu qui intel·ligentment juga la pilota per dins i ja juga amb Marco Méndez de taló. I ara que Sandro Toscano, que rebrà la groga per aquesta falta comesa sobre Max Marcet. Et fem la falta, Sergi? Sí, és una agafada clara. Trepitja baix. No, és una agafada. No és agafada. Sí, és agafada. Jo he vist trepitjada baix. Ha fet el gest, l'àrbit. Jo he vist trepitjada baix, però la primera groga pel Reus a Sandro Toscano. Veurem si avui és un altre partit que el Reus es queda amb un menys. Ja no seria el primer ni l'últim, eh? No, esperem que no, perquè no sé quants desplaçaments... Crec que només recordo el d'Andratx que no es van expulsar ningú. Lleida tampoc, però... Sí, ara demania el cap, però Torrent, seguits. Torrent, Barbastre... Vinga, va. La mou la UES ara mateix al cercle central. Tota la UES volcada en atac, avança metres la UES, atenció, perquè poden centrar des de banda esquerra. La centrada, rebota directament en Alberto Benito. Reclamava l'Alberto Benito que l'havia tocat per últim el jugador de la UES, l'àrbit no ho veu així, i la torna a moure la UES des de fora de banda. La té la Unió Esportiva Sant Andreu, que l'endarrereix cap al 4 Blanco. La té ella del cercle central, Blanco para el joc, no l'ataquen, no el pressionen, el floten. Blanco, desplaçament llarg que busca aquí, la talla en director amb el cap, i l'àrbit indica, no hi ha res. Que s'ha llançat. A mi em sembla una piscina guapa, Sí, a mi també. la que acaba de fer el jugador de la Unió Esportiva Sant Andreu. Temerari Andy Alarcón, també, perquè amb aquest tipus de gest la pilota frena molt i qualsevol la pot frenar. Aquí ha passat. S'ha vist que li havia guanyat la posició Max Marcet Sí. i amb el vot, doncs, de cop ha tornat a agafar velocitat i l'encarar, bueno, i l'intentar tornar a córrer, doncs, em sembla que Max, al final, ha intentat simular que Andy li havia posat el cos i li havia comès penal. Jo he vist molt clar la piscina, eh? Sí, de fet la gent reclamava la targeta. Ho hagués hagut de ser, Per també simulació. reclamava... Evidentment, aquí es reclama tot, Sergi, i Déu-n'hi-do el que reclamarà avui aquí. Atenció, molt bé, Xavi Molina, el cop de cap, directament Ostrell, la té Xavi Jaime, 3 quarts de camp, Xavi Jaime d'endarrerir, rep una falta. L'àrbit que posa el llistó de les faltes baixet, no vol que se li escapi el partit. No, ja fa bé. Sí. Serà Sandro Toscano qui juga la pilota enrere per Xavi Molina. Xavi Molina, que el veig molt controlador del joc, És el que se li demana a un jugador amb la veterania de Xavi Molina. I ara, per dins, molt bé Sandro Toscano, que ha trobat l'espai, la juga per Céspedes, finalment la rebutja la defensa del Sant Andreu, però és Sandro Toscano qui la pot jugar, ara recupera el Sant Andreu, és Albertito per dins, la perd, atenció, Miquel Ostrell zona 3 quarts, la juga per Xavi Jaime per Céspedes, ara Céspedes que se'n pot anar i rebrà la falta i això és targeta. I sí, serà el dorsal número 23, Max Marcet, qui rebrà la primera targeta groga pel Sant Andreu. Per mi bastant clara, Sí, no, i groga justa, estem veient ara que l'àrbit... Si no l'ha rebut abans per la simulació... A mi m'està agradant aquest àrbit, Sergi, m'està agradant perquè al final, Òscar, els àrbits han d'intervenir poc. Els àrbits han d'intervenir poc quan no s'ha d'intervenir. Quan hi ha faltes, les pites. I si has de petar 3 faltes en 3 minuts, pites 3 faltes en 3 minuts. I si hi ha una vermella al minut 1 és igual que una vermella al minut 90. No ho hem dit, l'àrbit del partit, que és el senyor Francisco Sáez, és del comitè andalús i està assistit per Alejandro Martínez i León Montarà. No ens han pitat gaire des d'Andalusia. Em sembla que és la primera o la segona vegada d'aquesta temporada. Veurem què tal el nivell. De moment bé, em sembla bé. Sí. La falta del Reus, la groga també ho veu. Sí. La posa en joc. Semblarà Xavi Jaime des de pràcticament la línia de banquetes. Xavi Jaime a la banda esquerra cap a Toscano. Toscano pot voler centrada. Centrada rasa. La refusa el Sant Andreu directament a peus de Xavi Jaime. La passada endarrere de Xavi Jaime cap a Dani Parra. Dani Parra
l'envia llarga per dalt, buscava Ricardo Baz, al final la talla de cap la Unió Esportiva Sant Andreu, la mou la Uesa al mig, la pressió al mig, té ara mateix Max Marcet, la falta, Xavi Molina buscava tallar-li la pilota a Marcos Méndez, ho ha aconseguit, però la pilota al final acaba a peus de la Unió Esportiva Sant Andreu, que ja transiciona en aquesta banda esquerra. I atenció, perquè sembla que hi ha hagut una possible agressió. Atenció, perquè la té el Sant Andreu dins l'àrea i Parra finalment que la pot embolsar. I atenció, perquè es queixa moltíssim. No ho he vist, m'agradaria veure-ho. D'una possible agressió de Marcos Méndez. I ara Marcos Méndez, que li recrimina a Céspedes que s'ha simulat. S'està agafant, me sembla, les parts nobles o la part interior de la cuixa dreta. Sí, sembla, o les costelles, no sé. En tot cas, el tòrax de Céspedes es queixa d'això, una agressió sense pilota que en cas de no... M'agradaria veure repetit. En cas de ser cert, hauria de ser expulsió. Ara, això sí, l'assistent, que suposo que ho devia veure millor que ningú, perquè l'àrbit ja estava d'esquenes, ha hagut d'interpretar que no era suficient, i Céspedes que s'aixeca sense gaires problemes. Al final, quan no tens bar, és molt complicat, això, si no ho estàs veient. No, i encara que siguin els meus jugadors que siguessin, tampoc m'agrada aquesta espècie de joc brut, intentar embrutar el partit d'aquesta manera. Ara Céspedes, per mi, si al final Marcos Méndez no l'ha agredit, a mi em sembla brut. Ho diré si ho fa el de Sant Andreu, però també ho dic si ho fa el meu. Ens fiarem del criteri dels liniers que han vist... Perquè, a part, per aquesta acció també, pràcticament arriben a porteria. Pràcticament arriba a fer una passada interior de l'àrea que es convertia en un mà a mà contra Dani Parra. Clar, si és una simulada, al final, malament per al joc brut i malament perquè estàs venent el teu equip. Exacte. Et quedes amb un defensament. Si després ho veiem en repetició i veiem que Céspedes realment no està simulant, és per mirar malament els liniers. Desplaçament de Dani Parra cap a Ricardo Baz, que ara està de lateral dret. El canyo de Ricardo Baz, atenció, avança Ricardo Baz, trenca la línia divisòria, atenció a la profunditat d'Alberto Benito, i ha arribat al lateral d'Altafulla, central Alberto Benito, rasa, no ha arribat Ostrell, molt bon desplaçament del Reus, ha lluitat Marcos Méndez i Andy Alarcón, atenció. Epa, i ara això hauria de ser groga. Home, no! Àrbit, això és falta! Això hauria de ser groga per Marcos Méndez. Marcos Méndez, que arriba tard i li fa el llit a Xavi Molina, sisplau. Això hauria de ser groga per Marcos Méndez. El partit que se li està escapant de les mans a l'àrbit, dubto que aquesta sigui simulada, la veritat. Marcos Méndez, que arriba tard, ja ho hem vist amb els desplaçaments, que Marcos Méndez se les tindrà amb els defenses dels Reus, i aquí que s'ha pogut fer molt de mal a Xavi Molina. La caiguda ha sigut molt lletja, i em sorprèn que l'àrbit no hagi pitat ni falta, vull dir. A mi sí que em sembla que hi falta de Marcos Méndez i per tant groga. Arriba molt tard i de fet ell ho reconeix, li està dient a Xavi Molina, perdó, perquè el que em sorprèn és que l'àrbit no xiuli ni falta. Vull dir, acabes d'ensenyar una tercera groga una tercera groga de control tant al Reus com al Sant Andreu, i ara no pites ni falta aquí. És una decisió almenys curiosa. La posarà en joc ara a Xavi Jaime des de la línia divisòria, pràcticament a 2 metres de la línia divisòria, dins del camp de la Unió Esportiva Sant Andreu. Prop seu, Céspedes, Ricardo Baz i darrere seu, Dani Parra. I sembla que el Reus intentarà una penjada a l'àrea, Sí, perquè hi ha els centrals allà. La posarà Xavi Jaime. La posa Xavi Jaime directament a frontal de l'àrea, la prolonga Xavi Molina, atenció a la lluita de Sandro Toscano i finalment serà la defensa Sant Andreu qui la pot... Atenció perquè... molt quasi se'n marina. Havia provat el refús desesperat Requesens, la pilota ha sortit un parell de metres per dalt de la porteria d'Iñaki. Així, estem veient un Reus segur, Sergi, un Reus que en 26 minuts no està patint en excés, un Reus que està sabent portar el partit, i a veure si això es tradueix en una victòria, Sergi. Realment m'esperava un domini molt més aplastant del Sant Andreu, Estan nerviosos i això es nota, perquè estan tenint algunes pèrdues de pilota, però al final no oblidar la categoria del Sant Andreu, que és la que és. Molt bé, Andy Alarcón ara. Sembla que se les tindran Andy Alarcón i Marcos Méndez avui, Bueno, Andy Alarcón i Marcos Méndez. Molt bé, Xavi Jaime avançant amb el pit. Requesens, Céspedes buscava Xavi Jaime per dalt. Se l'acaben portant la Wesley. Sembla que se les han tingut ara el defensa Andreu Hernández i Marc Carrasco. Un partit que havia de semblar de germanor, siguéssim entre les dues aficions, que recordem, no hi ha cap problema entre Reus i Sant Andreu, ni molt menys. Avui sembla que saltaran les espurnes, Cadascú ha de lluitar pels seus, avui el Reus pel play-off, la Unió Esportiva Sant Andreu pel campionat. L'endarreix la Uesa cap a Iñaki, el porter Iñaki, la mou dins l'àrea, atenció, sí, la per recuperar aquí Ricardo Baz, la passa Iñaki jugant-se-la molt al mig, atenció, la recupera Requesens, sí, Requesens, fes-ho,
Atenció, Requesens. Ara sí, ara sí. Ara sí que pita Ara el llit de sí, Requesens. ara sí. Ara sí que pita el Ara llit de sí, Requesens. la d'abans de Marcos Méndez no la pita, ara sí que la pita de Requesens, no sé si per proximitat a la porteria d'Iñaki, però, home, què vols que et digui, Nil? O tots moros o tots cristians, com es sol dir. I serà la Huesa qui jugarà la pilota ja, la juga en curt, a la línia defensiva, a l'eix central. I atenció perquè Ostrell pressionava, podia recuperar, finalment és el Sant Andreu qui la té. Juga més enrere encara per Blanco, Blanco que aixeca el cap. La juga un altre cop per Javi Gómez per Jordi Méndez. I atenció perquè ara s'han portat un cop a l'estómac, o d'això es queixa. A la cara. O es posa les mans a l'estómac, no sé. A mi m'ha semblat a la cara, però sí, serà l'estómac. Céspedes que, bueno... Céspedes Céspedes que va accelerat i és un jugador que calenta ràpid, també. Sí, és un jugador que... Escalfa... A mi m'ha sorprès que Sergi Casals avui no sigui titular. Serà la decisió de Marc Carrasco algun motiu tindrà, però no m'estranyaria que Sergi Casals avui sigui un dels canvis. Sí. Home, això segur. Un dels millors laterals de la categoria contrastats. La mourà la Unió Esportiva Sant Andreu des del seu camp després d'aquesta falta de Marcel Céspedes. La mou la Huesa en defensa, la té el 20 Javi Gómez cap a Iñaki, pressionat per Xavi Jaime, Iñaki, desplaçament llarg que busca Marcos Méndez, molt bé en Vilarcón ara amb el cap, però al final el refús afavoreix a la Huesa, però la roba molt bé Requesens, que l'envia cap a Ricardo Vaz amb un toc simple, molt bé cap a Alberto Benito, cap a Ostrell, i fora de joc d'Ostrell, ben assenyalada aquí pel Linier. Tampoc gaire excessiva, però lo suficient per pitar-ho. Molt bé, el que m'estic fixant és que els jugadors del Reus no els hi crema la pilota als peus, intenten fer el seu joc i atenció, és Ostrell qui pressiona i era el Reus que hi ha d'anar, finalment és Jordi Méndez qui l'allunya. Sí, estem veient una Unió Esportiva Sant Andreu no especialment precisa amb les passades. I no està còmode, es nota que el Reus està incomodant moltíssim a aquesta Huesa, té pocs punts ha perdut aquí, i ara serà Céspedes qui posarà el pilota en joc. Fa que Céspedes ja per Miquel Ostrell que sembla que ha pogut rebre una falta. Home, no sé què dir-te, La mou la Huesa al mig, per Pol Fernández, i ara sí que pita aquesta falta de Pol Fernández. jo no estic entenent ara el criteri. No, ara l'àrbit m'havia semblat que havia començat prou bé. Ha sigut dir que ho estava fent bé per començar a fer-ho malament. Això ja no hem de dir més. No és la primera que ens passa, Sergi, que diem, aquest àrbit ho fa bé, fins que comença a fer-ho malament. Fins que comença a repartir vermelles, no? Sí. La mou la Huesa, desplaçament llarg cap a Marcos Méndez. Atenció perquè l'ha passat la pilota a Marcos Méndez, se l'acaben portant Alberto Benito, l'ha perdut Alberto Benito per Marcos Méndez, atenció Marcos Méndez, fora l'àrea Marcos Méndez, l'endarreix Marcos Méndez per un jugador de la Huesa, avança metes, atenció, l'ha passat en profunditat, ha passat per davant d'un jugador de la Huesa i per davant d'en Vilarcón, i l'atura Dani Parra avui, atent. Ara, per sort, el Sant Andreu de moment està arribant poc, però, ostres, quan arriben ho fan amb molt de perill, Quan arriben creen una sensació d'ull, d'all a la panxa que... No ens atraurà ningú aquesta sensació, Sergi. Sí. I és Dani Parra, qui la juga en llarg per Miquel Ostrell que lluitarà. Ara estaven agafant a Miquel Ostrell, I finalment és la Huesa que se l'emporta. La juga Alexis enrere cap a Jordi Méndez. Entre els Méndez, Gómez i tots... És la Huesa. La línia defensiva la juga en llarg per Marcos Méndez que fa la carrera, li guanya la carrera a Andy Alarcón. Està al córner, Marcos Méndez. Pot entrar dins l'àrea, la passada enrere, que serà per Lluís Requesens, i Lluís Requesens que l'allunya de l'àrea del Reus. I no se l'ha pogut emportar Ricardo Vaz, que ha topat amb la banca publicitària. La mou la Unió Esportiva Sant Andreu. Al mig, Javi Gómez cap a la banda dreta, Jordi Méndez avança metres, fa una diagonal, avançava metres interior, torna a moure cap als seus centrals. Segons de pausa ara la Unió Esportiva Sant Andreu per recuperar una mica pulsacions, minut 31 pràcticament, desplaçament llarg de la Unió Esportiva Sant Andreu, la talla Xavi amb el cap, atenció perquè la tallada ha sigut curta, la de tallar Requesens, i aquí ha demanat la planxa. Planxa o fora de joc? Joc perillós de la Unió Esportiva Sant Andreu. Arribem al minut 31 de partit ja i les sensacions és igualtat. Ara mateix, si hagués de descriure aquesta primera mitja hora, diria que la paraula és igualtat. Efectivament, Sergi. Un error de qualsevol equip pot decantar la balança. I és Sandro Toscano, qui juga al mig del camp. La torna per Pol Fernández que la juga en llarg, buscant la passada en profunditat cap a Miquel Ostrell que la prolonga per Céspedes que busca la falta i sí, la pita l'àrbit. I ha de ser groga, No, es treu a l'espai. Recordeu que aquest directe està patrocinat per Ascensores Omega. Ascensores Omega des de Reus des de 1988. Manteniment i modernització d'ascensors. Atenció personalitzada, qualitat i proximitat i 30 professionals del vostre servei. Més informació a ascensoresomega.com o al 977 31 14 94.
Doncs serà el Reus qui posarà la pilota en joc, serà Xavi Jaime qui... Molt perillós, A l'esquerra, no, a la dreta de la porteria d'Iñaki. És perillosa, aquesta sí que és perillosa. Inclús podria agafar la porteria directament. Serà Xavi Jaime qui posarà la pilota. Me'n recordo un gol així contra l'Atlètic Balears que va passar per sota de tothom. Xiula l'àrbit, atenció perquè és Xavi Jaime qui penja la pilota dins l'àrea i al final baixa, l'ha aconseguit rebutjar el Sant Andreu. Atenció perquè hi ha cert perill, però no, finalment la rebutja bé i es pot convertir en una passada a l'estrà. Atenció perquè Céspedes qui lluita amb Max Molt bé, Marcet. Céspedes. I és Max Marcet qui guanya la pilota i atenció perquè és un 3 contra 2 del Sant Andreu. Arranca, atenció a la passada dins l'àrea, remata fora. Fora l'ha tingut el dorsal número 8, Albertito. Primera ocasió de molt de perill del Sant Andreu. Una falta favorable al Reus que finalment es converteix en un contraatac a favor del conjunt barceloní. Max Marcet, que fent de boia guanya aquesta pilota al mig del camp i el 3 contra 2, la passada a l'interior de l'àrea en profunditat per Albertito, que l'intenta creuar i la pilota marxa a la dreta de la porteria de Parra. No t'ha semblat falta cap a Céspedes? No, és una pugna, és una lluita cos a cos, no és el que hi ha. Aquí com a defensa t'has de fer fort. Minut 34 de partit pràcticament, la posa en joc Dani Parra, desplaçament llarg, un pèl fluix, la lluitaven aquí de Ricardo Vaz, atenció perquè se la pot emportar Requesens, Ostrell, la controla Ostrell, atenció, Ostrell envia cap a la banda dreta, cap a Alberto Benito, 3 quarts de camp, Alberto Benito, atenció, la passada cap a la banda dreta, Ricardo Vaz fa un retall, atenció, Ricardo Vaz amaga, Ricardo Vaz buscava dins l'àrea, serà corna. Bueno, primer corner a favor del Reus, va. Ara hi ha minuts de perill. I primer del partit, em sembla, no? La Uesa no ha tingut cap, que no? Minut 33, primer córner del partit, sí. Pot ser perillosa, va. Esperem que ho sigui. Aquí s'iguala el joc, al final. Pilota parada, el Reus ha d'aprofitar aquesta jugada. Ha d'aprofitar Andy Larcón, aprofitar Requesens, aprofitar Xai Molina. Els arguments que tingui dalt el Reus. Tallaran aquesta possible contra, Céspedes i Ricardo Vaz. Ricardo Vaz també a prop de l'àrea per buscar el xut directe o el rebot. Tota la Uesa defensant, eh? Sí. No s'hi val especular aquí, la centrada del Reus, el tram de ha rematat sol, eh? Ha rematat sol Xai Molina, la pilota que em sembla que ha anat bastant desviada, però era el primer, Sergi. Era el primer, ha rematat sol, ha entrat sol Xavi Molina. Raro, estrany, que la Uesa no hagi defensat millor aquesta pilota, és un equip que per val és molt solvent. I Xavi Molina, que se li ha escapat un rematador nat, com és Xavi Molina, que incomprensiblement se li ha escapat aquest remat. Jo crec que s'ha vist tan sol que al final no ha pogut dirigir bé aquest cop de cap. Ha entrat des de segona i tercera línia. Desplaçament llarg de la Uesa, ara Marcos Méndez, la talla Xavi Molina amb el cap, Xavi Jaime molt bé amb el cap, aquest refús que passant Toscano, al final s'acaba emportant Albertito, que la mou cap endarrere, cap a Max Marcet cap al 23. Atenció, defensant Pol Fernández, defensant també Requesens, ha sigut falta de Requesens i podria ser groga perfectament cap a Requesens, em fa l'efecte, Sergi. Sí. L'àrbit considera que no. Coincideixo. Aquí el que ha d'estar una mica més atent és, em fa l'efecte que Céspedes defensivament no hi és. No. Defensivament no hi és. T'aporta moltíssim Céspedes en atac, però han de fer... Sense comprar el micròfon, me sembla, això de la Unió Esportiva Sant Andreu. Crida... Ara crida, dale, USA. I la posarà el dorsal número 21, Alexis. Em sembla que també buscarà una penjada directa a l'interior de l'àrea, I s'especula poc. Marca la jugada Alexis, la posa a l'interior de l'àrea. I molt bé. Ara Andy Alarcón rebutjant aquesta pilota. Gran treball defensiu, m'atreviria a dir, dels tres centrals que estem veient avui, inclús de Requesens. Requesens m'està agradant molt avui de pivot, Sergi. Sí. La Unió Esportiva Sant Andreu, Pau d'Arbre, l'envia a la banda esquerra cap a Andreu, cap a una altra banda, cap a Pau d'Arbre, al mig cap a Andreu, perdó, m'he confós abans, ara cap al 20 la té Javi Gómez ha d'endarrerir passes, passada interior cap al 23 Max Marcet, passada en profunditat cap a Marcos Méndez, fora de joc, demana fora de joc i l'àrbit diu que Nanai. També hagués pogut pitar una falta de Xavi Molina, que l'àrbit ha decidit que no, la mou la Esportiva Sant Andreu, l'acaba llunyant la pròpia Esportiva Sant Andreu de banda, posarà en joc la pilota Céspedes. El corner red, Sergi, pel que pugui ser no el veurem avui, Sí, tenim una tanca que ens el tapa una mica, però bueno. Saca Céspedes que l'allunya
de l'àrea del Reus, la lluitarà. Atenció, perquè se la pot emportar Miquel Ostrell. Vés-hi. Miquel Ostrell amb la pilota. Molt sol Miquel Ostrell, s'intenta anar per dins. I finalment és Blanco qui rebutja aquesta pilota. Serà fora de banda a favor del Reus des de la zona de la línia de 3 quarts. No podia fer gaire cosa més aquí, Miquel Ostrell. Estava molt sol. L'únic que podia fer era el que intentar, que era intentar fer aquest retall cap dins. Que si anava dins això, Sergi, si entrava aquest retall, Si se n'anava entre els dos entrava Ostrell sol dins l'àrea. La posarà en joc des de la banda. Céspedes. Céspedes cap a Ricardo Vaz. La perd davant de Jordi Méndez i serà corner? Banda, la posa en joc el propi Ricardo cap a darrere, cap a Pol Fernández Morales, Pol Fernández cap a Xavi Molina, desplaçament a la banda cap a Xavi Jaime, la baixa amb el pit Xavi Jaime, l'endarreix cap a Pol Fernández, molt bé avui Xavi Jaime, m'està agradant molt avui Xavi Jaime, després d'un parell o tres de jornades poc encertat. Xavi Molina a buscar el desplaçament llarg cap al Benito i arriba al lateral d'Altafulla, la pilota que... No, llàstima perquè... Fora de joc, tio, l'àrbit. Fora de joc. Sí, perquè l'havia controlat el defensa de la UES amb la mà, dic, vull pensar que és fora de joc perquè si no, quines vots més tontes. També havia arribat molt forçat aquí Alberto Benito. I és Iñaki qui juga la pilota per Jordi Méndez, que la perd, erra en aquest intent de passada i serà fora de banda a favor del Reus. Juga ja Céspedes per Pol Fernández. Pol Fernández al seu propi camp per Andy Alarcón. Andy Alarcón que aixeca el cap i busca un desplaçament a la banda dreta per Xavi Jaime que buscava prolongar aquesta pilota amb una espècie de barret i això... Ha sortit directament fora. Ha sortit bastant malament. No ha tingut ni l'oportunitat de lluitar-la Céspedes. La posarà en joc des de la banda dreta Jordi Méndez, el desplaçament en banda que ha passat per dalt de Ricardo Vaz, l'envia cap a la banda esquerra. Atenció, el desplaçament era Marcos Méndez a 3 quarts de camp davant seu Andy Alarcón. Atenció, se'n va amb una sotana, però és Requesens per molt bé aquí fer de corrector i enviar-la cap a Dani Parra, que les bots de cap a dalt, però la pilota torna a estar en mans de la UES, en mans en peus, més ben dit, de Pau d'Arbre. Atenció, ara molt bé Requesens, la roba Requesens, o l'aconsegueix robar Requesens, ha pogut lluitar des del terra a Albertito se'n va d'un, atenció, l'envia a la banda esquerra, rebut falta a Albertito, la UES que no ha pogut centrar, l'endarrereix ara mateix la Unió Esportiva Sant Andreu i l'aconsegueix enviar fora de banda Miquel Ostrell. Minut, com aquell qui diu, ja 40, el 7 és d'Arbre, el 8 és Albertito, sí. Això que era l'Arbre, no... La mourà la UES des de fora de banda esquerra, Sergi. Doncs sí, sabe que davant de la UES la juga ja en línia defensiva. És Blanco, el Blanco que juga per Javi Gómez. Javi Gómez que jugarà en llarg per Alexis, i això és fora de joc, àrbit. Això hauria de ser fora de joc, l'àrbit que no ho pita, Alexis entra dins l'àrea amb la pilota, Céspedes no li facis penal, ara entra bé Céspedes que s'emporta la pilota, i ha rebut una falta bastant clara d'Albertito, l'àrbit la sanciona com una falta, sense targeta, però ara m'he espantat. Sí, no, perquè veia Céspedes amb unes ganes d'entrar-li a Alexis que... Falta molt lleig a la que rebotarà Céspedes, sí. Falta de mala llet d'Albertito, de mala persona inclús, que no... És una falta innecessària. Fer volar Céspedes com l'ha fet volar és una falta innecessària. També et diré, evitable tot aquest mar de faltes si pitaves el fora de joc inicial, semblava. Era claríssim, vaja. Ostres, sembla que aquell línia està temps, però aquest, pel que pugui ser, no ho està. Des d'aquesta posició així tan alta que... Ostres, m'ha semblat molt clara, però bueno. Seguirà Dani Parra, Nil. Dani Parra des de fora de l'àrea, des d'on han fet la falta Céspedes, a l'esquerra de la porteria de Dani Parra que sembla que no perd temps, diu l'ok, la UES se li tira a sobre, sacarà en llarg Dani Parra, l'envia llarga Dani Parra perquè la jugui Requesens que ha deixat passada, mou la UES en defensa, la baixa Céspedes amb el pit, l'hagués pogut baixar amb el peu, Céspedes intenta anar-se'n, Céspedes que rep un seguit de faltes, atenció perquè la mou molt bé Xavi Jaime, l'ha mogut cap a la banda, i la pilota que surt fora de banda no ho aconsegueixo veure, entenc que la posarà la UES. Sí. Miquel Ostrell que semblava que havia rebut falta, l'àrbit tampoc interpretat, tampoc s'ha queixat gaire Ostrell, per tant interpretem que no ho ha sigut. Cal ja només li quedava buscar la falta per protegir aquesta possessió. Però ja la té la UES i ja la té el dorsal número 4, el central de la Unió Esportiva Sant Andreu, Blanco.
Blanco que l'obre cap a la banda esquerra. I ja estava al mig Max Marcet. Molt bé Xavi Molina ara. I Albertito que posa aquesta pilota en profunditat, molt bé. No, Alberto, no. Alberto Benito que ara s'ha equivocat. I l'últim en tocar la pilota, sí. Sí que ha sigut. No. La grada es pot queixar el que vulgui, però l'últim en tocar-la ha sigut el jugador de la West, em sembla que és... Sí, És Pau d'Arbre, poder? No, No ho veig. és Albertito? és el lateral. No ho aconsegueixo veure, Sergi. Ostres, és que no ho veig. El cas, que no era corna. És que els dorsals també, els dorsals negres tampoc ajuden, eh? No. Posarà en joc la pilota des de porteria. Dani Parra. Dani Parra la busca llarga cap a la seva esquerra, lluitarà Requesens amb el cap, la deix passar, atenció, la pot lluitar Miquel Ostrell, la allunya la defensa de la Huesa, la toca ara Ostrell amb el cap, la pilota que cau a dominis de la Huesa, que sembla que guanya la partida al mig del camp, que bé que l'ha tallat ara Andy Larcón, que Céspedes no entén, Marcos Méndez no entén gaire què ha fet, ara sembla que havia rebut falta Ricardo Baz, atenció perquè l'està movent la Huesa en atac, la té Marcos Méndez l'ha d'endarrerir, en defensa, desplaçament ara mateix alt de la Unió Esportiva Sant Andreu, la talla Xavi Molina amb el peu, l'envia, no l'ha aconseguit atrapar Xavi Jaime aquest desplaçament de Xavi Molina, i torna a construir la Huesa en atac, la té ara mateix el 21. Ara errors dels dos equips, eh? Sí. Moltes imprecisions. També veig a molts jugadors relliscar. Ara ha relliscat Ricardo Baz també, quan ha intentat anar a buscar aquella passada. I atenció perquè és el Sant Andreu qui la juga. I és Blanco enrere. Cap a Andreu. Andreu per Blanco. Blanco per aquest jugador que no aconsegueixo veure aquí. Crec que és Alexis. No, Alexis no és. No, Alexis cau cap a nosaltres. Doncs Jo crec que és Albertito o d'Arbres el que cau. pot ser Albertito, crec que és No, Albertito està aquí al mig. Atenció, ataca la Huesa, buscava fer la falta Xavi Molina, atenció, la talla al Reus, la pilota que acaba tenint però dominis Alexis buscarà la centrada ras a dins, buscava fer màgia a la Unió Esportiva Sant Andreu, l'ha tallat Pol Fernández, la té Toscano, desplaçament Toscano molt bé cap a Ostrell, pots construir un atac, Ostrell se l'emporta Ostrell, l'envia molt bé cap a Alberto i venga tothom cap a dalt. Alberto Benito creu la línia divisòria, atenció Alberto Benito, la pilota alta, la talla la West sense problema, ara mateix el Reus però que costa atacar. Crec que aquest jugador que no aconseguim distingir és que s'intercanvien la posició d'Arbre i el dorsal número 3... No. Ostres, tio. Atenció, desplaçament llarg de la Huesa. Lucas Viña, perdó. Lucas Viña, el dorsal número 5, Lucas Viña. Ara sí que ha evitat el fora de joc de... Es confon el 5 amb el 8 per la tipologia de números que tenen el Sant Andreu. De Marcos Méndez. I atenció perquè estem a prop de saber, Sergi, quant de temps ha afegit. Estem ja al 40... El 45 pràcticament. 40 i 45 segons ens marca aquí la nostra transmissió. T'agrada Xavi Molina, el desplaçament en llarg per Céspedes que la lluita per dalt, finalment és la Huesa qui es fa amb la possessió de la pilota i serà Pau d'Arbre que la juga enrere cap a Blanco per Xavi Gómez, Jordi Méndez, finalment el Sant Andreu que perd aquesta pilota i serà Xavi Molina qui jugarà enrere cap a Dani Parra. Quants s'ha afegit, Nil? Un minut d'afegit al Narcís. Atenció perquè ara han tocat a Miquel Ostrell, l'àrbit que no xiula absolutament res, i serà pilota pel dorsal número 3, Andreu, de la Unió Esportiva Sant Andreu. Sí. La juga per dins, per d'Arbre enrere, cap a Blanco que aixeca el cap, la juga per Javi Gómez per Jordi Méndez, Molt bé, que no se'n pot anar a Céspedes. Atenció perquè no aconsegueix salvar-la. No aconsegueix arribar Xavi Jaime. I l'àrbit que es mira el rellotge. Ha d'estar a punt de pitar-ho pràcticament, jo crec que deixarà secar. I sí, efectivament. la mitja part. S'acaba la primera part aquí al Narcís Sala. Sergi, una primera part per mi prou positiva, una primera part on el Reus ha sapigut a medir-se de tu a tu a la Unió Esportiva Sant Andreu. Falta trobar aquest punt d'atac, entenc que per això entraran Quérez, pot entrar Aitor aquesta segona part, inclús també Òscar o Josep Ramon Sardà, però ara mateix un Reus que un punt no seria gens negatiu d'aquí al Narcís. Jo et diré que primera part prou satisfactòria, la veritat. Sí. Primera part molt igualada, jugar-li a tu al Narcís Sala al Sant Andreu, aguantar la primera part, més que aguantar, realment arribar, perquè el Reus no ha hagut d'aguantar gaires assajaments de l'àrea per part del Sant Andreu.
Jo crec que el Reus és per ara intentar fer un pas endavant aquesta segona part i dir, ei nois, anem al camp del líder, anem al camp del Sant Andreu amb un ambient increïble. Immillorable. Hem tingut les nostres, el remat de Xavi Molina, per exemple, anem a pel partit. I el Reus no li ha de tenir por a res, ni a ningú, ni a res. El Reus ha fet una molt bona primera part i ha de seguir en aquesta línia. Abans de marxar cap al descans, Sergi, com està anant la jornada? Els dos partits que tenim avui a banda de nosaltres, aquest Olot-Barça i l'altre, Sergi, que no recordo què és. Si no m'equivoco era el Girona B contra l'Espanyol B. Això. Són de filials, que no tenim gaire cobertura. Doncs ara mateix el Barça Atlètic que fa els deures al camp de l'Olot i va guanyant per 0 gols a 1 i l'Espanyol B que empata 0 contra el Girona B. Ara mateix que aquest punt seria insuficient per mantenir-se al playoff perquè el Barça està guanyant a Olot. Exacte. Ara mateix amb aquests resultats el Reus que cauria d'aquestes posicions de playoff per primera vegada des de la tercera jornada de Lliga a un punt de distància del cinquè, que és el que marca aquestes posicions de privilegi, que seria del Cullà amb 51 punts. Nosaltres fem una petita parada i ens veiem d'aquí 10 minuts en aquesta segona part. Fins ara. Fins ara. La recupera Blanco que la posa enllà per Marc Marcet que es pot endur aquesta pilota i finalment molt bé Llura Casens allunyant, rebutjant, contundent a aquest esfèric que es perdrà per la línia de banda. Posarà la pilota en joc Lucas Viña, Nil. Disculpeu perquè portàvem 2 minuts sense transmi, havia caigut la transmissió, no sé per què, teníem connexió a internet però la transmissió havia caigut, tornem a estar aquí una altra vegada en directe. Sí, portem 3 minuts narrant sols. Perfecte. No passa res. M'encanta. Ara el cel que s'enterboleix aquí al Narcís Sala, que sembla que ja no hi ha aquest sol. I atenció, perquè ataca el Reus, banda esquerra, Céspedes. Avança metres Céspedes, fa el retall, ha caigut Céspedes i la torna a perdre al lateral esquerre de Salou. La lluita, Ricardo Bat, atenció, perquè se la pot emportar el jugador de Portugal. Fa un retall. Aquí ha rebut, i l'àrbit diu que no hi ha falta. A mi sí que m'ha fet una mica l'efecte de que Ricardo havia rebut una petita estrabada, però bueno. Aquí, atenció, la producció Toscano al mig. I l'àrbit diu que no hi ha... Sí que hi ha falta. Sí que hi ha falta. L'àrbit que l'he vist bastant indecis en xiular certes accions. Com bé ha dit el Nil, perdoneu nois, estàvem narrant i no ens n'havia... La connexió aquí hi ha... No sé per què, doncs, hi ha una cobertura molt insuficient i més per fer una transmissió a YouTube. Ho sentim. Sí, però tornem a estar en directe, que és important. La mou la Huesa ara mateix en defensa. Construeix la Huesa des de darrere, que va la línia divisòria, la Unió Esportiva Sant Andreu. La mou ara torna a tenir-la en defensa el número 20. El número 20, Sergi, no veig el Blanco, atenció, la Huesa construeix un atac. Atenció, Max Marcet, banda dreta, la mou al mig cap al Vertido. El Vertido ha de fer mitja volta. Xavi Gómez, perdó, el 20. L'envia ara mateix, la té Pau d'Arbre, davant seu Kenneth Soler, d'Arbre l'endarrereix. L'envia cap al número 4, atenció, la torna de Max Marcet ha de ser un massa en Toscano, perquè Marcet busca el lateral dret, arriba, Céspedes no estava al lloc, davant Céspedes que intenta fer la defensa, atenció, se'n va d'un Alexis, busca la centrada, atenció, dins l'àrea, la treu Andy Larcón. Ara minuts de molt perill pel Sant Andreu i atenció perquè això és una falta molt clara. Això és falta perillosa i atenció perquè serà la primera groga d'aquesta segona part, se l'endurà el número 10 Ricardo Bat, que ha arribat tardíssim i que ha comès aquesta falta sobre el dorsal número 21 Alexis. Falta molt perillosa a la zona del córner, pràcticament sobre la línia de l'àrea gran, a la dreta i esquerra de la porteria de Nani Parra. Ara que la gent apreta, veu el gol a prop, minuts de molt de domini del Sant Andreu, el Reus que ho està passant francament molt malament aquests primers minuts d'aquesta segona part, i la posarà el Sant Andreu a l'interior de l'àrea. Pilota molt tancada, que al mínim toc ja pot anar dins o inclús enverinar-se i colar-se dins la porteria de Dani Parra. Atenció, pica la pilota al Sant Andreu, per sota, el pal, pilota al pal, passa d'enrere per intentar el remat, atenció perquè és Miquel Ostrell, que encara l'últim defensa, és l'1 contra 1, atenció Miquel, és un 3, atenció Kenneth que es posen l'àrea, finalment Surinyaki atrapa aquesta pilota, però el Reus que s'ha pogut endur-se aquesta pilota i
intentar aquesta jugada d'atac. Ara, arribades molt perilloses per part dels dos equips. Primera pilota al pal del partit pel Sant Andreu, com hem dit, pilota, una centrada que es podia enverinar. Finalment, no sé si la tocarà d'algú, però ha acabat topant amb el pal. La passada enrere, que no ha sigut molt bona per intentar el remat. I Ostrell, que... Passada llarga. Sí, liderant el contraatac. Massa llarga la passada per Kenneth. Però molt bé, ara la transició del Reus també. Sí, sí. Per això volem a Kenneth, per això volem a Ostrell, és el que s'ha de buscar en aquesta segona part, de la qual ja han transicionat i han passat pràcticament 8 minuts. La té la West ara mateix en defensa amb el 4, Blanco. Blanco avança metres, sembla que el Nostell, atenció, després en llarg de Blanco, molt passat, serà directament saca de porteria per Dani Parra, Sergi. Ara sí, la passada del dorsal número 4 del Sant Andreu Blanco, que no ha sigut bona, i s'agrada Dani Parra de porteria. I atenció, perquè ambient increïble. Ara mateix tota la grada dels desperdicis votant a l'uníson. Saca Dani Parra. Dani Parra per Miquel Ostrell, que la lluita. Ostres! Ostrell, que ha aixecat massa el peu, i l'àrbit que xiula aquesta falta perquè ha pogut topar els tacs d'Ostrell amb el cap o la cara de Blanco. Sembla que Blanco està bé, per tant, calma. Semblava que el cop havia sigut pitjor del que havia sigut, Sergi? Sí. La Mou la West mateix en defensa d'Arbre, l'envia cap a la banda dreta, construeix amb el... no sé qui és. Jordi Méndez, quinta. Jordi Méndez, la té d'Arbre al mig, d'Arbre, avança metres d'Arbre, espera d'Arbre, endarrerir-la cap a la banda dreta cap al 15, centrada d'atenció en profunditat del jugador de la Uesa, fa molt bé la pantalla de Requesens, la pilota directament a mans de Dani Parra. I ara que havia aixecat també molt el peu Max Marcet, un Max Marcet que ha d'anar amb compte perquè recordem que és l'únic jugador de la Unió Esportiva Sant Andreu que ja té una targeta groga. I és Parra, Dani Parra, que la posa en llarg per Ricardo Vaz, i sí, falta claríssima del dorsal número 20, Javi Gómez, que ha arribat tard i s'ha emportat la pilota, i Ricardo Vaz. És Lluís Requesens, Nil. Lluís Requesens, que mourà la pilota des de pràcticament el cercle central. Al final sembla que serà Xavi Jaime. Requesens ja se'n va endarrere, té Sandro Toscano, l'endarreix cap a Requesens. Requesens es para, es frena, l'envia cap a la banda esquerra Pol Fernández, una altra vegada cap a Requesens, desplaçament alt, que buscava Kenneth, no arriba la pilota a Kenneth, l'ha de treure fora amb el 5 Lucas Viña. I és Xavi Jaime, qui la juga enrere per Lluís Requesens. Lluís Requesens, que busca la passada en profunditat, no sé per qui, finalment la recupera el Sant Andreu, i atenció, perquè és Alexius, qui la jugava per dins cap a no sé quin jugador. Espera, que Ja tornem a estar aquí, disculpeu, se'ns ha apagat la targeta de so. tenim complicacions amb tot avui, Sí, amb avui el l'internet, directe és curiós. Sí. La té moure el Reus en atac, atenció, Kenneth, molt bé, Toscano, la transició, Toscano, ai, aquesta passada en profunditat, si arriba Alberto Benito. Escolta, si tots aquests problemes han de ser perquè guanyi el Reus, endavant, eh? Sí. Ara Alberto, que no ha volgut anar a buscar la bola ni ja perquè venia de fora de joc, molt bé aquí Alberto Benito. La mou Iñaki ara mateix en defensa, pressió per Ricardo Bat, atenció, el desplaçament no ha sigut bo. Xavi Jaime, Céspedes, dins d'àrea Céspedes busca la centrada, la toca un jugador de la Uesa i corna, i s'anima la gent de Reus, s'anima la gent roig-i-negra, clar que sí, pot venir el gol, Sergi, l'estic veient. Vinga, serà córner que posarà Ivan, Xavi Jaime i Ricardo Vaz, els dos amb un autèntic guà al peu, i els ariets del Reus que ja suben a aquest possible remat. Vinga, va, serà finalment Xavi Jaime qui posarà aquesta pilota.
Dins Som-hi, Xavi, l'àrea, va. fins ara mateix 5 jugadors del RAF per buscar el Ara és remat. clau. Alberto Benito, Ara és Andy, clau. Requesens, Ostrell i Pol Fernández fora l'àrea. Vinga, Xavi Jaime, que marca aquesta jugada. Atenció, serà Xavi Jaime qui posarà aquesta pilota. La pica Xavi Jaime a l'interior de l'àrea. Atenció, pot ser el remat, fora! He tirat l'animació del gol, pensar que havia anat dins. He tirat l'animació del gol, pensar que havia anat dins. No ha sigut Atenció. gol. Perquè l'he vist dins, l'he vist dins. Fora el remat d'Andy Alarcón, que marxa a centímetres de la porteria d'Iñaki. I el Reus que perd aquesta oportunitat. Jo l'he vist dins, què vols que et digui, Nil? No, jo també. Jo Jo, he per, vist per, per això se m'ha anat del dit a la transició. he vist dins La gent a casa amb un infart ara mateix. Llàstima perquè era boníssima. I és Andy Alarcón ara qui talla aquesta pilota. I atenció perquè no hi arribarà Kenneth. No, No, finalment no sortirà per línia de banda i serà Lucas Viña qui posarà aquesta pilota en joc. Doncs no, finalment serà... Ah, no, sí, Lucas Viña. Pensava que s'havien intercanviat les posicions als laterals. Lucas Viña per Marcos Méndez. Marcos Méndez, que ara fa temps que no el veiem. Però ara baixa una bona pilota per Max Marcet que la juga per Albertito. Finalment, Albertito que es queixa d'una patada. L'àrbit que ha tardat una mica en xiular. Llàstima perquè ha tallat. I serà pilota pel Sant Andreu. I Albertito que es continua queixant. Ha estirat al terra i l'àrbit que ara va interessar-se per el seu estat. Posada la pilota en joc per la Unió Esportiva Sant Andreu. Ara en minuts de... Havia començat dominant moltíssim el conjunt quadribarrat i ara que el Reus s'ha expulsat una mica aquesta pressió i que continuen jugant de tu a tu com si fos una prolongació de la primera part ja vista. Ara estem amatent. Perfecte. La connexió que tiri, però estem amatent. Doncs senyors, ja tornem a estar en directe. Ha caigut 3 vegades. Oh, però ara l'internet va bé. Que bé. Tornem a estar en directe, senyors i senyors. Avança metres la Unió Esportiva Sant Andreu. A la seva banda d'atenció, la centrada del Sant Andreu. Marcos Méndez. Gol del Sant Andreu. Gol del Sant Andreu. Justament quan tornem a tenir connexió, després d'uns quants minuts del Reus, una passada a l'interior de l'àrea, una gran centrada, crec que de Jordi Méndez, que remata a plaer Marcos Méndez, de Méndez a Méndez, i el Sant Andreu que col·loca l'1-0 al marcador. S'avança la Unió Esportiva Sant Andreu, s'avança el conjunt quadribarrat, que ara ja és més a prop de ser equip de la primera federació. I el Reus que ja no li queda res més que anar endavant. El Reus que ha remuntat uns quants partits aquesta temporada. Sí. És un tant- gol, es pot remuntar. Jugant com jugaves, ho pots fer. Quina Ara, llàstima perquè... Pots esperar una Unió Esportiva a Sant Andreu tancada als 20 minuts que queden de partit, Sergi. Sí, quina llàstima perquè el partit estava sent molt atractiu, era un partit molt igualat, es podia decantar per qualsevol dels dos bàndols. I com hem dit, és un partit d'errors. I un error del Reus a l'interior de l'àrea, deixant a Marcos Méndez sol, una cosa que mai pots fer, i col·loca l'1-0 en contra. En fi, el Reus que no se l'ha guardat res ja, també s'hi juga molt el Reus, Sí. i ja saca Ricardo Vaz per Sandro Toscano que la juga enrere, per Andy Alarcón per Lluís Requesens que para la pilota, que juga en llarg, cap a Miquel Ostrell. Finalment és Blanco qui l'aconsegueix allunyar i l'àrbit que assenyala falta sobre Blanco. Miquel Ostrell ha fet volar. Jo crec que ara ja el Sant Andreu que fa falta de 20 minuts per acabar aquest partit i intentarà buscar qualsevol acció per intentar perdre el màxim de temps i assegurar aquest títol, que s'hi estan jugant moltíssim. És que ja sap Miquel Ostrell ara per la grada del Sant Andreu. Semblava que se l'havia tingut amb Hernández, amb Andreu Hernández, i la posarà en joc Blanco a l'esquerra. Blanco, desplaçament llarg. La talla Andy Alarcón amb el cap. Xavi Jaime no s'han entès amb Fede Toscano. Atenció perquè pot tenir Quilauesa al segon. Ha de retrocedir aquí al 22. Es queixa d'una possible falta de Xavi Jaime, que al meu parer no hi és. La mou Pau d'Arbre, cap endarrere, cap al 20. I atenció perquè tornarà a construir la Unió Esportiva Sant Andreu des de darrere. Sergi, ara mateix la té d'Arbre,
que busca el desplaçament llarg, talla Pol Fernández amb el cap, intentarà evitar Kenneth que surti fora de banda, i al final no és així. I és el que et deia, un cop el Sant Andreu es passa per damunt del marcador, juga molt més relaxat i ja se'l veu molt més... Ara el Reus està una mica més descol·locat i el Sant Andreu ja molt més posicionat en el seu joc, ja més centrat, ara ja s'han tret, ja no s'han expulsat aquesta pressió del primer gol, i ara el Reus que ja no... Ara ja ha d'anar. No li queda res més al Reus que anar-hi, intentar-ho, atenció, pot haver evitat el Sant Andreu aquí, la talla molt bé Requesens, Xavi Jaime al mig, retalla un, l'envia a la banda molt bé cap a Alberto Benito, i vinga, Alberto cap a dalt. Alberto enfila metres al lateral dret d'Altafulla, Alberto, l'envia cap a Kenneth, ha rebut aquí una empenta, Sí, i l'àrbitre sí que l'assenyala. Falta lletja ara del 12 de... No, Torices, perdó, Torices. I la posa en joc Alberto Benito, ja, per Xavi Jaime al mig, per Miquel Estrell que la trepitja, la juga a l'esquerra, cap a Céspedes, enrere, per Ricardo Bat, encara el defensor, segueix Ricardo Bat, se la pot obrir per Céspedes, atenció Céspedes, que la pot posar a l'àrea, la posa Céspedes, el remat que no arriba, atenció Andy, la juga en curt per Miquel Estrell que l'obre a la banda dreta per Alberto Benito, la centrada que surt rebutjada i és Marcos Méndez el que allunya aquesta pilota de l'àrea del Sant Andreu, el Reus que ho segueix intentant. Pol Fernández per Xavi Jaime, cap a la banda dreta per Kenneth Soler, està al control de la pilota, la trepitja Kenneth, la juga al mig per Xavi Jaime per Alberto Benito de primeres, cap a Kenneth Soler que s'aconsegueix. Sí, i l'àrbit que xula la pilota, xula la falta. El meu parer que no ho és. Sí, per això estava com una mica l'expectativa de veure què xularà, perquè Kenneth ha anat molt ràpid al terra. Sí que és veritat que li ha posat molt fàcil el defensor perquè Kenneth vagi a terra. I l'àrbit que assenyala que no es faci el partit de les mans. Farà un partit prou faltes ja avui. Sí. I ara que amb aquestes jugades el Reus pot aconseguir apropar-se a la porteria d'Iñaki. Això ho ha d'aprofitar el Reus. Atenció Alberto Benito aquesta banda dreta. Sembla que està en prop de la pilota Ostrell i Xavi Jaime, Alberto Benito a la dreta. Pot haver-hi una passada a la dreta que permeti una centrada, pot buscar la centrada directa o, per què no, el colpeig, l'únic que la pilota està prou lluny, Sergi, per buscar... No. Ha d'intentar Xavi Jaime amb el peu que té, buscar aquesta centrada i marca la jugada Xavi Jaime. La posarà a l'interior de Xavi Jaime. Atenció, buscant sorprendre Iñaki. Finalment Iñaki molt segur, amb bolsa aquesta pilota, i jugarà a la Unió Esportiva Sant Andreu, Nil. Sí, la jugarà Iñaki de porteria. Una Huesa que ara mateix no té tant de pressa com a la primera part, una Unió Esportiva que ara mateix ara ja té el que volia, que és el gol, i ara desplaçament llarg d'Iñaki per Marcos Méndez, que ho lluitarà amb Pol Fernández, i al final se l'acaba enduent Pol Fernández, que l'aconsegueix allunyar. Molt bé aquí Pol Fernández. Li estan sabent guanyar el duel molt bé a Marcos Méndez a la defensa del Reus avui. Sí, però tot i així ha marcat un golet. Sí, una centrada, i al final Marcos Méndez estava sol i cap a dins. És el que tenen jugadors d'aquesta qualitat i és el que té tenir un punta com Marcos Méndez. Nosaltres el teníem, ens el van prendre d'Eslovàquia, tu. Sí. Que no sé per què... Sí, vés-hi. Ai, aquí ha arribat abans, crec que ha sigut el 20 Javi Gómez per Ostrell, que podia fer-la molt i molt grossa. La lluita en Marcos... Parri i Andy, la lluita se l'ha emportat Andy, el seguit de cops de cap, molt bé Xavi Jaime, però no l'ha pogut baixar Kenneth. I desplaçament llarg de la Huesa, directament als peus, al cap, de Requesens, desplaçament de cap, Xavi Jaime, una balda, aquest seguit de cops de caps que mai porten a res. I la Huesa que l'envia a Fregis Pàrrecs, pilota directament a les mans de Dani Parra. No es mou la banqueta del Reus gaire més, Sergi, ara mateix? No. Jo crec que és un moment per Aitor, un moment per Aitor, inclús per Josep Ramon Sardà, és el que has d'anar a buscar. És igual un 2-0 que un 1-0. Vinga, va, i ara que la recupera el Reus al mig del camp, atenció, la passa de l'espai. Ricardo Bat, que pot entrar a l'àrea, atenció, Ricardo Bat. Gol del Reus! Gol de Ricardo Bat! El número 10 del Reus! L'estrella! El mag portuguès que ho torna a fer! El Narcís Sala! Gol del Reus! Gol de Ricardo Bat! Que posa l'igualada al marcador a 1! Minut 30 de la segona part! Gol del Reus! Gol de Ricardo Bat! Sí, Nil, sí! Sí, era el que s'havia de fer. Era el que s'havia de fer el mag del Caviretxa i torna a fer, clar que sí. Huesa 1, Reus 1. Aquí ningú perd res, aquí ningú es deixa jugar res. Aquí avui el Reus es juga al play-off i que quedi demostrat. Mare de Déu! I la graderia de Reusenca, que s'encén inclús... I a canvi del Reus, Aitor.
I ara que es torna boig el conjunt reusenc, va, som-hi que hi podem, clar que sí, contra els líders de la categoria, contra el millor equip de la categoria, que ho ha demostrat durant tota la temporada. El Reus no es rendeix mai, fins a morir. Qui marxa? I ara sembla que marxarà, doncs no ho veig, però entrarà Aitor Serrano. I està Miquel donant Ostrell, indicacions. potser? Està donant indicacions. Sí, serà Miquel Ostrell. Jo crec que serà Miquel Ostrell. Quina temporada de Ricardo Baza, Sergi? Doncs no, Miquel... No és Sí, Miquel Ostrell, Miquel Ostrell. que després de fer una feina increïble... El segon, aquest gol de Ricardo, ve perquè Ostrell fa una pantalla molt bona. Sí. Gran treball de Miquel Ostrell, que ha fet un partit boníssim després d'unes jornades que no el veiem massa bé. Ara entra Aitor Serrano, entra l'express del Catllà, com tu li dius, Nil. I fum vermell a la grada del Reus, el formatget del gol sud del Sant Andreu, i un Reus que ve cap a dalt, Sergi, què vols que et digui? I el Sant Andreu, que aprofita també per fer els seus últims dos canvis, entrarà amb el dorsal número 19, Walid, un vell conegut del Reus, marxarà amb el número 10, Marcos Méndez, per tant, davanter per davanter, també ha entrat amb el dorsal 14, Senyer, i ha sortit potser Alexis, jo diria que sí, amb el dorsal 21 I atenció perquè s'aprova la seguretat a la grada del Reus. Sempre passa això, eh? Sí. No, és que la gent ha embogit, Home, Ricardo Baza s'ha llançat als braços de l'afició del Reus. I ara ja és la Unió Esportiva Sant Andreu qui amb l'1 al marcador intenta posar-se un altre cop per davant. És Senyer. Cap al dorsal 3, cap a Andreu. Andreu per Senyer. Senyer que orienta el joc cap a la banda esquerra. Tallarà molt bé Céspedes de cap. I és Ricardo Baz qui l'ha penalitzat. Atenció, és Sergi Serrano qui recupera la pilota al camp del Reus. I molt bé Dani Parra, embolsa aquesta pilota. Pèrdua molt perillosa ara de Ricardo Baz al propi camp. Sergi Serrano, que és un jugador boníssim. No s'han entès, Ricardo Toscano avançava ja cap a dalt i Ricardo buscava la passada. Atenció, aquí Dani Parra, pressionat, ha hagut d'enviar la pilota llarga. Atenció, perquè la té la Uesa a 3 quarts de camp. Una Uesa ara mateix, si no estava nerviós a la primera part, Sergi, ara sí, ara jo crec que un cop has marcat el primer, podia controlar molt el partit, però un cop et marquen a tu, ara tremolen les cames. A uns i altres. Atenció, la Uesa dins l'àrea, Albertito! Mateix. Mare de Déu, tio. Hosti, després del gol... perdona que et digui, però pingo final. Hosti, després del gol... perdona que et digui, però pingo final a l'àrbit, Tot Déu gravant ara. Venir el penal, tot Déu gravant i la connexió prendre pel sac. Clar que sí. I serà el recent incorporat, el dorsal número 14, Senyer, qui farà efectiu aquest penal. I Dani Parra amb la botella, també amb l'ampolla d'aigua, intentant posar nerviós. Vinga, va, Dani. Som-hi, Parra, va! Va Parra. Parra penals. Vinga, va, Parra. Parra penals. Xiula l'àrbit. I va, Senyer. I el gol. Gol del Sant Andreu. Gol del Sant Andreu, marca amb el dorsal número 14. Senyer, a falta de 10 minuts perquè s'acabi aquest partit. Es torna a avançar el Sant Andreu amb un gol de penal. Penal molt rigorós, sota el meu punt de vista. M'agradaria veure'l. M'agradaria veure'l repetit, no ho podem veure, però... I el Reus, que n'ha marcat un. Tu has dit, n'ha marcat un. Pot fer un segon. Pot fer un segon, tu. I per què no? Per què no trencar-los? Es pot plantar el segon perfectíssimament. Igualir-los la festa en aquesta gent. Se'ls igualarà, no en tinc cap tipus de dubte que si n'has fet un en pots fer un segon. Queden 10 minuts. I no es planteja més canvis al Reus. Té encara finestres al Reus, perquè ha fet el canvi de Kenneth a la mitja part, per tant el Reus té encara dues finestres. Dos finestres, sí. Ja la posen jugar el Reus. Xavi Jaime per Alberto Benito.
Alberto Benito cap dins per Sandro Toscano enrere per Andy Alarcón per Lluís Requesens que li torna la pilota a Andy Alarcón que la juga en llarg per Aitor Serrano que la lluita finalment no se la pot endur i li retorna la pilota a Aitor, a Andy. Andy que ara mateix acaba de fer un regat molt bo davant de Walid, a la passada, i atenció perquè enfila l'atac Walid Medeb. Walid. L'envia a la banda esquerra i la talla bé Kenneth Soler. Són molt bons. Ho són. Aquesta gent són molt bons. Ai, si haguéssim jugat així tots els desplaçaments, no? Ai, si haguéssim jugat així. Ai, si haguessis jugat així Torrent. Ai, si haguessis jugat així... És igual. Avui a Sant Andreu està fent un molt bon paper. Finalment el Reus que la pot allunyar d'aquesta posició compromesa. I Aitor Serrano que es pot endur aquesta pilota, Finalment el Sant Andreu que està amb el domini de l'esfèric. Serà Jordi Méndez qui envia la pilota en llarg cap a Barri i Pol Fernández que l'allunya del terreny de Ara impressions del Reus. El Reus que un cop empatat aquest partit encara tenia molta cosa a dir-hi. Encara hi té cosa a dir. Encara hi té cosa a dir, però ara amb el Sant Andreu un altre cop per davant en el marcador, falta de 5 minuts. És complicat. Ara ha rebut falta el Reus. Sí, ara ha rebut I falta això hauria de ser Céspedes. groga per Podria ser Walid per allunyar la bola. La mou Andy ara mateix. L'envia al mig cap a Xavi Jaime. Mitja volta de Xavi Jaime. L'envia a la banda dreta cap a Alberto Benito. La trepitja, l'endarrereix cap a Andy Alarcón cap a Lluís Requesens. Requesens torna cap a Andy Alarcón, minut 38. Andy Alarcón cap a Pol Fernández cap a Toscano, l'envia a la banda dreta cap a Alberto, bascula el Reus, torna aquest cap a Xavi Jaime, passada amb l'exterior cap a Requesens al cercle central, Requesens a la banda esquerra cap a Ricardo davant seu Barri, Ricardo fa la bicicleta, retalla Ricardo endarreix cap a Xavi Jaime cap a Toscano, pressionat també per Walid, Toscano torna cap a Xavi Jaime, no ha arribat a passar aquesta passada de Xavi Jaime cap a... I ara ha perdut Walid. El terra, és que es veia molt clar. Es veia clar, aquí em sembla que... L'àrbit que ja ha caigut de 4 potes. I Walid que torna a fer el pallasso. I el Reus que esgota els seus canvis també, entrarà amb el dorsal número 20 Jiménez i el dorsal número 23 Sergi Casals. Surten del terreny de joc amb el dorsal 15 Marcel Céspedes i entenc que serà Pol Fernández per Òscar Jiménez, central per davanter, de 4. Està patrocinat per Signo, la teva impremta digital a Reus, experts en tèxtil, roba laboral, impressió digital, ròtols, rotulació de vehicles i regals publicitaris. Signo, el teu grup de professionals, el teu servei per cobrir totes les teves necessitats. Troba'ns a l'Avinguda Vius Catalans, 169 173 o el telèfon 977 320 796. Quins canvis hi ha hagut, Sergi? Repeteix-m'ho. Doncs ha entrat Sergi Casals per Céspedes i Òscar Jiménez per Pol Fernández. Fora de banda pel Reus, ara. Buscava Ricardo una sotana que acaba enviant la Uesa fora de banda, minut 40, senyores i senyors. Minut 40. Minut 40 del partit i atenció, necessites una assessoria a Sense Assessors. Portem a prop de 40 anys assessorant en tots els àmbits, fiscal, comptable, laboral, jurídic i mercantil. Troba'ns al carrer Teresa Miquel i Pàmies, número 3 de Reus, o al telèfon 977 312 843. Ara ha hagut falta sobre Sandro Toscano, a mi sí que això queda tampoc me la sembla. I Walid que reté la pilota i se l'estem Andy. Walid que... Futbol potser no en sap jugar gaire, però fer l'espectacle en sap molt i ho va demostrar quan va venir aquí Reus amb el Badalona i també amb la Fundació Esportiva Grama. Xavi Jaime l'envia endarrere cap a Andy Alarcón, que ha de córrer una mica per agafar la pilota. Andy Alarcón avança metres, ha creuat la línia visora. Andy Alarcón l'envia a la banda dreta, esquerra, cap a Aitor Serrano, cap a dins Aitor Serrano, buscava la passada interior per Ricardo Baz, la talla la Uesa, es desplaça ara Sandro Toscano cap a Xavi Jaime a la banda dreta cap a Alberto Benito molt bé cap a Kenneth cap a Alberto dins l'àrea, Alberto, la sentada d'Alberto, atenció, Òscar dins l'àrea,
i Òscar que no aconsegueix fer-se amb la pilota, la recupera el Reus ara mateix. Kenneth, No! el xut Kenneth, Que ha pitat. ha pitat, falta d'en atac d'Òscar. Mare de Déu. I ara l'àrbit, Alberto Benito i Ricardo Vázquez li diuen de tot a l'àrbitre. A mi no m'ha semblat falta en atac això, Sergi. Hòstia, m'està semblant molt estrany, l'arbitratge d'aquesta segona part del senyor Francisco Saez. Molt estrany. Iñaki, que posarà la pilota en joc. Vinga, va, som-hi, Reus. Queden 4 minuts aquesta segona part i sabrem el temps afegit. Desplaçament llarg de la Unió Esportiva Sant Andreu d'Iñaki. La picabaralles de cap, com sempre, al final l'acaba jugant la Unió Esportiva Sant Andreu fora, Sergi. I la gent que comença a apropar-se a la tanca per una possible invasió de camp, I es consolida aquest ascens. Sí. Ricardo Vaz, que la juga per Sergi Casals. Sergi Casals, al mig, per Xavi Jaime. Xavi Jaime, que controla la pilota, a l'eix de la defensa. La juga per Santo Toscano. Santo Toscano per Xavi Jaime. Xavi Jaime. Continua la pilota, demana que s'ofereixi la gent. La juga per Alberto Benito, que acaba perdent la pilota i que no surt aquesta pilota de banda. I és Lucas Viña que s'emporta aquesta pilota. Atenció, perquè Lucas Viña pot encarar a l'àrea. Lucas Viña continua la pilota, xuta Lucas Viña. L'ha aturat Andy. L'ha aturat Andy. Però no acabo de veure què passa perquè m'ho tapen els caps de la gent. Sí. Fora I de banda, finalment serà perfecte. fora de banda a favor de la Unió Esportiva Sant Andreu. No sé quan podem esperar d'afegit aquesta segona part. Sergi, jo aposto uns 3-4 minuts. Tampoc m'espero un supertemps afegit. No, entre 4 i 5 minuts. S'ha quedat Lucas Viña al mig, per Walid. Walid que intenta protegir aquesta pilota, intenta treure un córner, finalment no ho aconsegueix. Walid que comet falta sobre el defensor del Reus. Alberto Benito, no ho veia. I posa la pilota ja en joc. Andy Alarcón, que la canvia de banda per Ricardo Vaz. Ricardo Vaz que controla la pilota encara a l'eix de la defensa. Ricardo Vaz condueix la pilota. Ara el Sant Andreu molt tancat. Vinga, va. No, Ricardo, no. No, Ricardo, no. I ara Xavi Jaime que comet la falta sobre Sergi Serrano. Ara s'equivoca Ricardo Vaz, que fa aquesta passada sense ton ni so. I la gent que comença a festejar ja aquest possible ascens de categoria. Fent volar ja aquestes bufandes, picant de mans. Serà i Blanco. el que no té pressa en sacar. Serà Blanco. Home, va, I ara és Walid que intenta simular no sé què, una topada. Mare de Déu, és un pallasso, Xavi Jaime que no atura el joc, la juga per Alberto Benito per Xavi Jaime que ja la canvia. És que Walid ara s'aixeca i ara ja corre com un... Ara ja corre com si no li hagués passat res. És És el que dèiem abans de PDs, el mateix de Walid. El joc brut no cal. Ja el coneixem, de totes maneres. Ara és Aitor Serrano, qui està a la zona del córner, finalment és Barri qui se l'ha d'endur. Sí, la Ricardo Vaz. Aitor. Fa mitja volta a Aitor, l'envia cap a Sergi Casals cap a Ricardo Vaz dins l'àrea, Ricardo Vaz retalla Ricardo Vaz. Cap a l'àrea, l'àrbit que no xiula res. Tampoc, no sé què dir-te. I el Reus que recupera aquesta pilota. S'ha quedat davant de Sergi Casals. Quant d'afegit, Sergi? No ho he sentit. No ho he vist. És igual. No m'ha vist. Farà sorpresa, tu. Sí, quan s'acabi el partit, doncs ho s'haurà acabat. Intenta menjar la pilota del Reus dins l'àrea, finalment la Unió Esportiva Sant Andreu que l'allunyes i Sandra Toscano, que la juga ja per Sergi Casals. Tancadíssima la Huesa ara, Sergi Casals per Xavi Jaime que intenta fer la passada de profunditat per Alberto Benito que la controla. I Lucas Viña que allunya aquesta pilota i ara és Kenneth Soler qui la retorna per Xavi Jaime que juga per
Requesens que la posa per Aitor Serrano, pot penjar la pilota, atenció, Sí, penja Aitor. la pilota Aitor Serrano, i el remat de Sandro Toscano, que topa amb un jugador de la USA, i és Andy Alarcón, qui se l'emporta. Andy Alarcón per Kenneth Soler, per Andy Alarcón per Sandro Toscano. Vinga, som-hi, Sandro. Lluís Requesens que continua la pilota. Xavi Jaime que l'obre cap a Alberto Benito. Encara Alberto Benito que se'n pot entrar, la pot posar, la posa Alberto Benito, Òscar! Córner! Ha sortit, això, àrbit, va. Vés a parir mones, tio. Doncs l'assistent que diu que aquesta pilota no ha sortit A mi això em sembla... i la posarà en joc Iñaki. Ja la juga Iñaki, en llarg, cap a Walid que se les tindrà, i amb Andy Alarcón que l'allunya. 4 d'afegit, Andy. 4 d'afegit, estem pel 47. Queden 2 minuts. I ara que no es troben pilotes, Això hauria de ser més afegit. perquè la UE es pren I el Linier que li diu a la banqueta del Reus que segui. sacarà el davant de la USA, Lucas Viña, per Walid, i Walid que torna a xiular un altre cop. I l'àrbitre cau, és que és increïble. És increïble el de Walid, increïble. el futbolista que és i el pallasso que arriba a ser. I a sobre ensenya targeta per Sandro Toscano, crec, per les protestes. No, Sandro no, perquè ja té groga ni t'hi ha expulsat. Crec que és Alberto o alguna cosa així. Con Ricardo Vaz. Mare de Déu, tio. Mare de Déu. Increïble el de Walid. No, però és que l'increïble no és el de Wally. L'increïble és que l'àrbit hi caigui, tio. És increïble, tio. És increïble. Com m'agradaria cantar un gol ara, Sergi. Com m'agradaria... A mi també. Com m'agradaria... Només per Wally, eh? Només per deixar el Narcís Sala emmudit. Ai... Això també són 2 minuts més d'afegit. Hauria de ser 2 minuts d'afegit. Ara mateix estem ja al 48 i mig. Ara mateix que no veig absolutament res. No. Vinga, va, Aitor. La juga per Sandro Toscano. A l'esquerra per Sergi Casals. Sergi Casals, que la canvia de joc. Sí. Oh, la talla Blanco amb el cap. Molt bé, Blanco. No. No, i atenció Walid que pot encarar Dani Parra. Que bé Requesens. Que bé Requesens tallar-li la pilota a Walid. Walid que se l'ha fet de nit i Requesens que ha dit nano, tu no marques avui. Xavi Jaime retalla, l'envia cap a Requesens. El Reus blocat en atac. Vinga, va. El Narcís Sala de peu, tothom. Kenneth que se'n fa. Atenció, la posa al mig per Sandro Toscano. Per Ricardo Bat, que la pot posar al mig de l'àrea. No, Ricardo, posa-la. Era fora de joc. Era fora de joc de Ricardo. Minut 49 i mig, ja passa mig minut de l'afegit. I l'àrbitre crec que només n'haurà afegit un, per tant... Ai... Òbviament, Iñaki, que no té cap mena de pressa per posar aquesta... Desplaçament llarg d'Iñaki. I l'àrbitre I final, Unió Esportiva Sant Andreu és nou equip de primera federació. Molt merescut pel llarg de la temporada. .com i tria la que millor s'adapta a tu. Tria confiança, tria emoció, tria Grup Oliva Motor. Patrocinador oficial de mobilitat del Reus Futbol Club Redis. Grup Oliva Motor, el teu camí comença aquí. Necessites un rètol? O rotular el teu vehicle? O una impressió digital de petit o gran format? O senyalitzar la teva empresa? Doncs busques Signo. Vols sorprendre els teus clients amb un bon reclam publicitari o animar un comiat de solter amb samarretes personalitzades? També busques Signo. I si el que necessites és vestuari o calçat professional personalitzat, llavors busca Signo Laboral.
Signo, més de 30 professionals al teu servei. Ja tornem a estar aquí, senyores i senyors, després d'aquesta falca publicitària. No ha pogut ser. No sé com ha quedat el Barça ara mateix, per tant no ho sé dir si encara som a playoff o hem caigut després de tantes jornades. El cas és que la UES avui ja és de primera federació. Una UES que a més visitarà la setmana que ve el COI amb els deures fets, i això és una cosa que tampoc ens va gens bé. Sergi, la teva medalla de bronze per d'avui. Complicat, però jo crec que Sandro Toscano, un altre partit molt complidor de Sandro. Bueno, res més. Jo diré un altre migcampista, diré Xavi Jaime, atent al mig, avui molt millor que les últimes 5-6 jornades en les quals Xavi Jaime no acaba de trobar el nivell, no acaba de trobar el què, però avui Xavi Jaime per mi ha fet un gran partit. La medalla de plata, Sergi. Jo et diré Xavi Jaime. Per mi ha estat un puntet per damunt. Mira, t'empato, te poso dos jugadors, Xavi Jaime i Miquel Ostrell. Per tu? Ja està, dirà alguna cosa, argumentarà, o és igual, no passa res. Per mi, la medalla de plata avui se l'emporta Ricardo Baz. Ha fet el gol, importantíssim en creació d'atac, un 10 de partit de Ricardo Baz, però per mi la medalla d'or és per un altre jugador. Per mi és Ricardo Baz. La medalla d'or per mi és per Ricardo Baz, perquè és bàsicament el golejador del partit i per mi ha tornat al seu nivell habitual que ens tenia acostumats. Per mi la medalla d'or, Sergi, se l'emporta Andy Alarcón, tot i que si li podria donar a qualsevol dels altres 4 centrals que han disputat del partit. Han sabut frenar a Marcos Méndez, han estat atents, no han perdut piles Requesens, ha evitat el 3-1 de Walid i per mi això, no hi ha més. Doncs res. Ho deixarem aquí, deixarem a la UES de disfrutar d'aquest ascens merescut i nosaltres de pensar en el pròxim partit. Sergi, abans de tot, com han quedat els altres resultats? Doncs ho he intentat mirar, però és que no tenia cobertura. I el Bishoker no et tira? El Bishoker no et tira? No el tinc. Van 1-1. El Barça va empatant, segons ens diuen aquí. 1-1, sí. 1-1 a l'afegit i l'Espanyol B que guanya 2-0 a casa del Girona B. Un Espanyol B que raro que guanyi a casa contra el Girona B. Doncs un empat ara mateix del Barça B que encara ens deixaria en posició de playoff descens a la segona federació. Això és molt important. El Reus continuarà